apareix un cartell de color groc i negre. Sobreimpressionat damunt del groc, en negre, s'hi llegeix Festes del foc dels solsticis als Pirineus, Simposi Internacional. Sobre el fons negre hi ha els logotips de Prometheus Symposium, el d'Interreg Poctefa i el de la Unió Europea. Hola, bona tarda. Benvinguts de nou al Simposi Internacional de les Festes dels Focs als Solsticis als Pirineus. Vale, que ara començarem l'àmbit 2, que és l'organització i gestió de les festes del foc. Jo em dic Albert Samarra, sóc fallaire d'Andorra la Vella. Vaig tenir la sort de formar part de la Junta de l'Associació de Fallaires d'Andorra la Vella quan es va tramitar la candidatura a la UNESCO, tot el procés. I en aquell procés hi van estar representats fallaires d'Andorra, de França i d'Espanya. Vale? I reprenent una mica aquell esperit fallaire, hem reunit entre la taula i els telemàtics totes les connexions, doncs una mica la situació que vam tenir en aquell moment. Vale? Aquesta tarda farem una taula rodona que mirarem que tothom tingui pugui donar la seva intervenció, tant els que estan a taula com els que ens estan connectats, com el públic, que ens agradaria també que qui vulgui fer aportacions les pugui fer lliurement. Vale? I plantejarem reflexionar sobre el que és l'organització i la gestió de la festa a través de la veu dels seus protagonistes. Vale? Per tal de conèixer la seva experiència, i tractarem dels reptes de lo que són problemàtiques actuals que tinguin en el moment d'organitzar les seves festes i, entre tots, pues, mirar de comparar experiències si algú té una problemàtica que l'altre potser ja hi ha passat fa uns anys i li pot donar alguna mena de solució. No? La idea és aquesta. També acabarem parlant també dels tràmits administratius, de les dificultats que hi ha a l'hora de preparar i realitzar una festa d'aquestes. El que volem fer és un debat, un espai de debat sobre el futur de la gestió, vale? Sobre la gestió actual i sobre el futur. Vale? I reflexionant sobre l'actualitat i de quina manera i des de l'organització de la mateixa podem mirar d'assumir aquesta organització i la que no. Vale? Primer de tot us presentaré els membres de la taula rodona. Tenim l'Esther Cirat, que és la presidenta de les Alles de l'ES, que està connectada. Després tenim el Josep Orenya, que és el president de la FIAFAIA de Bagà, que ell està aquí presencialment a la taula. La Maria Aura, que és la presidenta de l'Associació de les Fallaires d'Isil. Després tenim el Roberto Serrano, alcalde de Sant Joan i fallaire. Després tenim l'Esther Cereza, que és l'alcaldessa de Montanui. Després tenim el Santi Sánchez, que és el president de l'Associació de Fallaires d'Andorra la Vella. Després tenim el Marcos Castro, que és fallaire lauredià de Sant Julià, Andorra la Vella. Ai, Andorra, perdó. Després tenim el senyor Antoine Lesner, responsable del Brandon de Regades, a prop de Saint-Gaudens, a la Comenge, a França. I el senyor Charles Razongle, que també és responsable del Brandon de Regades. Vale, llavors, al ser una taula rodona presencial i semitelemàtica, vale, tindrem alguns problemes de delays, o sigui que us demanaré una mica de paciència. Els que estem a taula se'n sentiran en directe, els que parlin des de l'ordenador no se'ls sentirà tant en directe, potser hi ha una mica de retard, llavors mirarem d'anar donant pas a tothom. D'acord? Doncs aniré fent preguntes un a un i després, evidentment, qui vulgui aportar sobre la situació, sobre el tema que estem parlant, només que em faci un senyal i mirarem de donar-vos pas. Inclús entre el públic, si voleu fer aportacions o suggeriments que tingueu o demanar dubtes que pugueu tenir, doncs mirarem de tenir un micròfon a la sala perquè pugueu parlar. D'acord? Llavors començarem per les representants del Pallars i de la Vall d'Aran, la Maria i l'Esther. Vale? I un dels temes més importants, sobretot del punt de vista fallaire a la vessant catalana, per dir-ho així, és un problema que n'hem parlat molt des que vam entrar a la UNESCO, que és la massificació del turisme amb festes d'aquest tipus. No? Totes les festes que han estat declarades o incloses al patrimoni de la UNESCO anteriorment, pues, com pot passar a la Patum, per exemple, qui va anar a la Patum fa 20 o 30 anys, era una cosa més tranquil·la, potser, i avui en dia costa trobar lloc a la plaça,
no? Pues potser mirem a veure si les festes de les falles als Pirineus també tenen aquesta problemàtica. I per això volíem parlar amb la Maria d'Isil, per exemple, perquè com aquest matí ja hem comentat amb la Sofia, al poble d'Isil són 40 persones que viuen tot l'any, però el dia de les falles se n'hi fiquen 4.000. No? Això pues, representa unes gestions difícils de fer. Llavors, voldríem que la Maria ens expliqués una miqueta això, no? Com es regula la circulació, si hi ha aparcament habilitat especialment aquests dies per tota aquesta gent, que, o sigui, a nivell organitzatiu, què representa tot aquest turisme? Bona tarda. En primer lloc, donar-vos les gràcies per haver-me convidat a participar a aquesta taula rodona. El cas d'Isil i les seves falles és una situació ben particular. Ja fa... Penseu que als anys 70-80 les falles van estar a punt de desaparèixer i, per tant, podeu valorar quina quantitat de turisme teníem en aquell moment, no? L'any 91 es va constituir l'associació i va arribar el reconeixement de la Generalitat al 2010, on la festa va ser declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional. Aquesta distinció va fer que any rere any el públic anés augmentant, no? I vam arribar a unes xifres de 2.000, 3.000 persones en una sola nit. Per tant, nosaltres, abans de que les falles fossin declarades Festa Patrimoni Immaterial de la Humanitat, ja teníem un volum considerable de públic que ens feia plantejar temes com la seguretat, el turisme que volíem o el límit en el repartiment de falles. Amb la declaració de la UNESCO sí que és cert que han gaudit d'un reconeixement a nivell internacional que ens ha fet mantenir i fins i tot augmentar encara una mica més el públic que ens visita, rondant sobretot quan es pon i hi ha més dies de festa les 5.000 persones. Bàsicament, ells venen perquè es veuen atrets per l'espectacularitat i la màgia de les falles, però també, òbviament, per la festa que es genera després. Penseu que a Isil, aquell dia, també és la festa major del poble, és una de les primeres festes majors de la vall i, a més, marca com l'inici de la temporada d'estiu a nivell turístic. Turisme que és bàsicament familiar, que s'allotja en hotels i segones residències de la dona, i, per tant, aquells dies podem arribar a tenir una ocupació del 90-95% a la Vall d'Àneu amb tota la repercussió econòmica que això suposa. Com bé has dit, Isil només té 50 habitants, a vegades no hi arribem. Caps de setmana, ponts, festivitats, podem arribar a ser 200 persones. Per tant, us podeu imaginar lleugerament què suposa per nosaltres organitzar aquesta festa, no solament en volum de visitants, sinó també a nivell de seguretat i gestió. I en aquest punt, i aprofito l'avinentesa per si hi ha algú de l'administració per aquí que m'estigui escoltant, sé que la Sofia igual m'estiren les orelles, però vull recalcar que les ajudes que arriben, i parlo a nivell econòmic, però també de suport a la gestió, a l'organització de la festa, no són suficients. Sí que rebem subvencions, però no són suficients econòmicament per sostenir la festa ara mateix i l'ajuda en la seva organització i gestió per part de l'administració, i no parlo d'entitats locals, perquè fan més del que poden, tampoc és suficient ara mateix pel que ha comportat aquest reconeixement per part de la UNESCO. Per absorbir aquest volum de visitants, nosaltres no tenim suficients serveis públics com per donar una atenció adequada a aquest volum de turisme. Només tenim un bar i un restaurant, no tenim ni policia local ni servei de neteja municipal. És l'entitat municipal descentralitzada d'Isil i Alòs, l'Ajuntament de l'Alt Àneu i el cos de Mossos d'Esquadra qui ens donen recolzament amb aquesta situació. El repartiment de falles, ja fa molts anys que vam acotar que les falles baixades per adults només serien 60 pel que comporta la dificultat del camí i per temes de seguretat. Es van començar a generar conflictes degut a l'augment de participants i com a associació vam decidir que aquest repartiment el gestionaríem a través d'una inscripció prèvia on nosaltres fem de filtre perquè només la gent del territori o amb segona residència Isiri pugui baixar falla. Nosaltres vam decidir que no vendríem falles i tampoc acceptaríem persones que vulguin viure l'experiència a nivell turístic. I tot i així tenim llista d'espera. Per nosaltres compten altres criteris com haver baixat falla amb anterioritat o la col·laboració en la seva preparació.
Els nens, els adolescents també poden baixar falla sempre quan en tinguin una, i el que fem és organitzar el recorregut establint diversos punts de sortida perquè no es barregin amb els adults i així evitem accidents. Nosaltres com a associació habilitem 3 pàrquings amb una capacitat total de 800 vehicles aproximadament. S'han fet crides a les xarxes socials per promoure una mobilitat sostenible, però tot i així la situació es desborda cada any i ens obliga a tallar l'accés per garantir un aforament segur. La regulació del tràfic és competència dels Mossos d'Esquadra i són ells qui se n'ocupen, i el lloguer d'aquests pàrquings, que no deixen de ser uns prats de cultiu, ha fet que, i el fet d'haver de tenir persones allí destinades a aparcar vehicles, ens ha obligat a establir un preu per vehicle que a vegades ens ha generat controvèrsies, sobretot a nivell de visitants locals. Nosaltres, abans de que la festa fos declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat, ja havíem començat a desenvolupar un pla de seguretat que garantís l'organització de la festa, sobretot a nivell d'incendis, desallotjaments, allaus humanes, entre altres. Aquest pla de seguretat, us en faig 5 cèntims. El vam elaborar amb tècnics de la Diputació de Lleida i el que ens dicta són tot un conjunt de mesures i actuacions a fer en cas d'emergència. Les falles, igual que qualsevol de les altres falles dels altres pobles, no són una festa que en si mateixa necessiti un pla d'autoprotecció d'aquestes característiques, però la gran afluència de públic i participants ha fet o ens va obligar a redactar aquest protocol. El que descriu és, a nivell molt precís i detallat, totes les activitats que fem a Isil aquella nit i ens organitza a nivell intern de manera que cadascú sap com actuar. El protocol engloba no només membres de l'associació i voluntaris, sinó també autoritats locals, els cossos de seguretat i els serveis sanitaris. Dintre de l'associació, aquella nit, cadascú té una responsabilitat. Hi ha qui encén la falla major, hi ha qui s'encarrega d'autoritats, de garantir la baixada dels petits, dels grans, etc. I dintre i englobant totes aquestes potes hi ha el cap d'emergència, que és el pal de paller i és l'única persona que es comunica amb els agents sanitaris o bombers i avisa el 112. D'aquesta manera, el que hem aconseguit és establir un únic canal de comunicació directa amb els serveis d'emergències i d'aquesta manera resoldre l'emergència d'una manera molt més ràpida. També, des de fa molts anys, contractem serveis sanitaris privats amb la col·laboració de l'AMD, en aquest cas una ambulància de suport vital bàsic amb 2 tècnics, que el que fan és facilitar el desplaçament al centre d'atenció primària més proper, que està situat a 9 quilòmetres. Amb tot, el pla aquest ens va permetre desenvolupar mapes de risc i de situació de diferents serveis i cartells indicadors que marquen o que ajuden d'una manera molt visual marcar el recorregut que fan els fallaires per dintre del poble. Aquells dies, a més, contactem amb el Consell Comarcal, ell ens augmenta la freqüència en la recollida de residus i també empreses privades pel que fa a l'ús de sanitaris portàtils, enllumenat de zones que puguin suposar un risc d'agressions sexuals o robatoris, com per exemple els pàrquings, i on no hi ha un enllumenat fixe tot l'any, i també seguretat privada. I finalment, recalcar la importància de l'assegurança de responsabilitat civil que fem només per aquella nit. Aquesta assegurança no cobreix a fallaires, només cobreix el dany a tercers que pot ocasionar una falla, una eixalda o una cremada en el marc de desenvolupament de la festa. En el marc de la pandèmia, de la Covid-19, sí que és cert que el públic es va reduir dràsticament, però hi vam haver de fer igualment campanyes a les xarxes socials i als mitjans de comunicació per dissuadir-lo junt amb altres associacions del Pallars. Per nosaltres era essencial protegir la salut de les persones del territori, però també no volíem renunciar a baixar falles, perquè de fet no ho hem fet mai. Això ens va permetre recuperar l'essència de les nostres falles i ens va permetre baixar falles en un ambient familiar que feia molts anys que no veiem. Aquest impàs, la pandèmia ens ha permès replantejar-nos situacions de la festa. Per exemple, en el cas dels pàrquings vam desenvolupar una web que ens permet fer reserva prèvia d'aparcament i, per tant, saber amb anticipació el volum de persones aproximat que acudiran.
però també plantejar-nos quin tipus de turisme volem i com continuar gestionant-lo, tenint clar que l'aforament és el que és perquè la capacitat del poble és la que és. Nosaltres, com a associació, pues, seguirem treballant en aquesta línia perquè creiem que les falles han de continuar endavant d'una manera sostenible. Ara li demanarem a l'Ester que ens expliqui el cas de la Vall d'Aran, que, com tots sabem, és una destinació turística d'hivern molt important, però en el cas de les Alles, que feu per Sant Joan, també suposa un augment del turisme des de fa anys, però el que ens expliqui bé des de l'entrada de la UNESCO si això ha significat un augment encara més de turistes i que ens expliqui una miqueta a veure com fan les Alles a l'est i també el Etaro a Arties. Endavant, Esther. Hola, bona tarda a tots. Pues aquí a l'est, començarem per la part de l'est. Sempre hi ha hagut molta afluència de gent a la plaça el dia 23 de juny, perquè va veure cremar l'Aro i les Alles. Sobretot venen molta gent de la part francesa. I bueno, aquí al poble pues, ja, el que sí que es fa és el carrer principal que baixa des del pont fins a la plaça de l'Aro i una miqueta més avall, que també es pot entrar per l'altre costat, pues, se fa peatonal tot el dia. La plaça que hi ha al costat, que és la plaça de l'Església, ja es retiren els cotxes el dia abans perquè aquí se fiquen les calderes per fer el vincau d'aquella nit. I bueno, a part d'això, pues, el poble ja té prou aparcaments, perquè com tu dius, és una zona turística i ja tenim pues, el problema dels aparcaments està bastant bé i a part pues, hi ha un camí que normalment pues, fa servir pel dia, que és on estan tots els prats, els camps aquí del poble i allà pues, al costat es poden aparcar els vehicles. Bueno, després ja s'ha habilitat, com que la plaça de l'Aro no és una plaça que sigui molt gran i bueno, pues, hi cap la gent que hi cap, a la plaça del costat, a la plaça de l'Església, s'ha habilitat una pantalla que ja fa molts anys que s'hi fica i des d'allà pues, se pot veure també el que passa al mig de la plaça i estan pues, en tot l'ambient que hi ha a la plaça. No? I per la part d'Arties pues, també tenen el problema aquest dels aparcaments, tampoc el tenen perquè pues, a l'hivern ja hi ha molta afluència i tenen bastants aparcaments pels cotxes. El que sí que el poble estanque tot el poble es fa peatonal perquè ells arrosseguen el Taro i clar, necessiten i el van arrossegant per tot el poble. També hi ha un tros que travessa en la carretera, doncs aquí pues, els Mossos d'Esquadra tallen la carretera en el moment que té que creuar aquesta carretera la gent arrossegant el Taro. Els dos ajuntaments tenen seguro de responsabilitat civil i un pla especial de béns per a aquestes festes que juntament amb els pompiers d'Aran pues, són els que se n'encarreguen de la seguretat tant a l'Aro de l'Est com al Taro d'Arties. I bueno, en quant a organització, Arties són l'associació, els amics del Taro, els que se n'encarreguen de fer aquesta organització de la festa. Aquí a l'est és la festa major, llavors estan implicats pues, l'Ajuntament, els corbillers, que són els que el grup de balls típics d'aquí de la Vall d'Aran, d'aquí del poble, que són els encarregats de, pues, de gestionar tot el que és la part de balls i tot això. Després estem els fallaires, que som els que organitzem tota la part de quemar les falles, les alles, i bueno, pues els corbillers també se n'encarreguen de fer la professó amb el capellà i amb el sant, que és el capellà el que encén l'aro, i després pues, també hi ha gent que no està a cap associació ni està a cap de grup, però que també pues, tenen el seu rol a la plaça, com és la gent que ve a fer el vincau, que aquestos pues, bueno, pues, el dia 23 apareixen i fan el vincau i bueno, és una mica una implicació de tot el poble i més o menys és això, que
simplement es té que tancar el carrer que baixa fins a la plaça per fer-lo peatonal, perquè no hi hagi molts cotxes, i la gent del poble, els veïns, evidentment, poden passar, no per la plaça de l'Aro, perquè ja està tancada, però per arribar a les cases sí, i hi ha, bueno, doncs ve gent de, que està vivint a fora, però que tenen casa aquí, on es venen aquella nit per poder estar el dia 22, poder estar a la plaça per cremar l'Aro. I després també, doncs, des de fa uns anys, es retransmet en directe per Lleida TV, el que fa que, bueno, que gent del poble, per exemple, que ho ha vist moltes vegades, doncs, en vez d'anar a la plaça, o gent gran del poble, sobretot, ho veuen per la televisió, que la veritat és que està, fan una transmissió molt bona i de tot el que passa dins de la plaça. I una miqueta, doncs, seria això el protocol que hi ha per el dia 23. Anem a la massificació turística. Ho va parlar. Turístic també, com és Andorra. Llavors li demanarem al Santi a veure que ens expliqui una miqueta com es gestiona que arribi aquesta quantitat de persones, que just aquest any fa 35 anys que es va recuperar la tradició de les falles Andorra la Vella, i eren 5 o 6 persones pel carrer i cada any hi fiquen més persones a la plaça, a les places, tant de banda comú com a les arcades, amb 2-3.000 persones a cada plaça. Veiem que ens expliqui una mica com ho gestionen, això. Bueno, hola, bona tarda a tothom. Bueno, com bé diu l'Albert, el públic que existeix a Andorra la Vella, doncs, ha anat creixent molt, no?, durant sobretot els darrers anys. Ja abans de ser declarats de patrimoni, doncs, ja havíem guanyat un cert volum de gent a les places, gent local, gent d'Andorra la Vella, d'Andorra, i bueno, el públic o poc públic de turista, doncs, que passava per allà i en aquell moment es trobava que es feia alguna cosa i es quedava mirant, no?, una mica. Clar, nosaltres a nivell de massificació, doncs, potser Andorra la Vella té una particularitat vers molts altres pobles fallaires, que és la grandària, diguéssim, de la parròquia, que fa, doncs, que tots ja coneixeu, no?, no tinguem problemes de pàrquing, no tinguem problemes d'aparcament, però sí que és cert que, bueno, arrel sobretot de la declaració de la UNESCO, doncs, les places o els espais que utilitzem, els fallaires, doncs, per celebrar la nostra festa, doncs, sí que és cert que cada cop, no?, hi ha molta més gent. Estem parlant així a grosso modo, no?, que sobretot els últims anys, doncs, ja parlem de que les places, doncs, acostuma a haver-hi entre 3.000 persones aproximadament a cada plaça. Tenim una celebració que és una mica mòbil, és a dir, es fa un recorregut i llavors, doncs, bueno, la gent pot anar variant de plaça en plaça, vale? Però així, a grosso modo, sí que és cert que cada cop, vale, ja com a fallaires, ja els últims anys, bueno, tret d'aquests dos últims anys que ha sigut especials, sí que és cert que ja es van haver d'establir certes mesures, sobretot per una mica protegir els fallaires, no?, i una mica també permetre que el fallaire pugui disfrutar i pugui gaudir d'aquesta festa, no?, perquè la massificació que hi havia a les places, pues, fins i tot la plaça més, amb més afluència de gent, pues, es van arribar a separar el que són fallaires del públic amb unes valles, pues, per delimitar una mica d'espai i que es pogués celebrar la festa, no?, amb que el fallaire pogués gaudir, no?, d'aquesta festa i amb seguretat tant per ell com per la gent que ve a veure'ns, no? En aquest sentit, sí, bueno, és un no podria qualificar-ho com a problema, perquè al final jo crec que tots volem una mica això, no?, que es vingui a veure molta gent i que reconeguin la festa. Sí que és cert que a nivell d'UNESCO, pues, això ha permès de que gent que vingui de fora i que abans passava per allà, pues, vingui expressament a veure les falles, però, bueno, al final també, clar, els espais també són els que són i llavors també una mica, pues, s'han de prendre mesures pel que fa al públic, pel que fa al col·lectiu fallaire. Nosaltres som un col·lectiu que la nit de falles, pues, acostumem a ser entre fallaires, col·laboradors, músics, etcètera, pues, unes 180-200 persones que participem de la festa.
cadascú té un rol molt marcat, no? Cada col·lectiu té un rol molt marcat, vale? Però sí que a nivell fallaire, doncs, alguna vegada, davant del volum, cada any és molt variable, però sí que és cert que els últims anys, doncs, depèn molt d'en què caigui Sant Joan, no? Però sí que és cert que a vegades, doncs, hem arribat a haver d'avisar, no? D'una possible limitació a nivell de la crema de falles. Tenim una particularitat aquí a Andorra, doncs, que hi ha diferents punts d'encesa, el fallaire no encén la falla fins al final, diguéssim que pot cremar una, dos o tres falles, els més valents, val? Però bueno, a vegades, clar, el volum de fallaires que vulguin participar, també, com fan a Isil, ja fa uns anys que fem una inscripció prèvia per saber una mica el volum de gent, fins ara no hem hagut de limitar. Sí que és cert que ho fem també una mica, doncs, per garantir que, com fan també Isil, que els fallaires que hi han cremat alguna vegada, doncs, puguin participar, i a part, doncs, bueno, la gent que es vulgui apuntar, no?, que també ho pugui fer sempre que entri a formar membre de l'associació. Però bueno, ja et dic, sempre ho hem fet, són mesures que tenim establertes, però bueno, al final no hem hagut d'utilitzar massa aquesta limitació, no?, perquè anem creixent, però anem creixent a uns ritmes que es poden assumir. Val? Però sí que és cert, doncs, que a nivell intern, a nivell de junta de l'associació, doncs, sí que és cert que s'han establert certes mesures, doncs, per intentar que aquesta massificació no afecti una mica a la seguretat tant del públic i el fallaire, com a la vegada que no afecti, no?, a la celebració del fallaire, no?, que en definitiva l'objectiu primordial que tenim és que aquesta festa es preservi i sobretot que el fallaire la gaudeixi. Gràcies, Santi. Bueno, us recordo que si teniu dubtes sobre el que ens estan presentant i així, podeu aixecar la mà i mirarem d'anar donant la veu a tothom, tant els que estan telemàticament aquí com els que esteu a la sala. Vale? Llavors, ara, d'aquesta massificació del turisme, que és, com hem dit abans, es dona molt a la part catalana, vale? Passarem a l'altre costat, on va passar du côté français, o la massificació turística, peut-être... On la massificació turística potser no és el nostre principal problema i on potser el principal problema que teniu és la disseminació. La població marxa dels pobles i cada cop costa més el relleu generacional, diguem. Doncs, Antoine, Charles. Sí. Oui, bonjour à tous. Bona tarda a tots, totes i tots. Efectivament, a França les coses són molt diferents. El nostre poble és un poble petitó. Hi havia dos vells que fabricaven els brandons. I amb l'Antoine som de fora del poble, però ens va fascinar quan vam descobrir els brandons. Ens va fascinar l'objecte, la seva fabricació, que requereix temps, per la potència d'aquesta tradició i també pel fet que es crema, és a dir, que és una obra d'art efímera. Aquestes dues persones grans van deixar de fer brandons, van parar durant 2 anys, no se'n van fer durant 2 anys, i nosaltres vam decidir tornar a començar perquè no volíem que aquesta tradició morís. El poble és molt petit, només té 150 habitants. La situació a França, disons que il y a en général hi ha molts poblets, hi ha pocs participants. La població no participa gaire a la fabricació perquè només hi ha algunes persones. He vist casos on no queda ningú en el poble que fabriqui brandons
i són els empleats municipals que ho fan. La població no està implicada. I només venen per crema, per la cremada. I no és el mateix, la mateixa implicació que a l'altra banda de la frontera. Segueixo la paraula amb el Joan, perquè fa la fabricació dels brandons, posat que ell és tècnic forestal i coneix molt bé tot això. Bona tarda a tothom, gràcies per acollir-nos. No tinc costum de parlar en públic. Excusem-me si a vegades em costa una mica. Tornaré sobre la tecnicitat del brandó. Volia afegir una cosa pel que fa. Les persones s'han plantejat com a problemes. Nosaltres, com a petit poble, som 30 habitants. Es cremava el dia de Sant Joan perquè és la festa major del poble. Hi havia una orquestra, una part de germanor, i van haver tensions al comitè de festes que va abandonar el fet de fer aquesta festa al poble. I el brandó va desaparèixer amb la desaparició del comitè de festes. Com ho deia Charles abans, teníem la sort de tenir dues persones grans que van acceptar ensenyar-nos com fer-ho. També volia tornar sobre les tradicions que hem mencionat abans. S'han de respectar les tradicions que ens han ensenyat. Però no podem impedir aportar una cosa personal. Això és el que transmetrem. On s'atura i on comença la tradició? No us puc contestar, però estem molt orgullosos del que fem. Si el brandó és bonic, tot el poble ve i us diu era magnífic, hem passat una vesprada molt agradable. Això pel que fa al que hem dit aquest matí. Pel que fa a la seguretat, 130 habitants, vam fer un àpat el 2021 perquè havíem fet un brandó, no el vam poder cremar per la Sant Joan, el vam cremar el 17 de juliol. Vam fer un àpat només per la gent del poble per evitar que vinguessin gent de fora i érem 80. I quan es va cremar potser érem 150 o potser 200 persones. Com a poble petit tenim espai i la seguretat per nosaltres no és un problema. No té res a veure amb vosaltres que acolliu 3.000 o 4.000 persones, cosa que deu ser molt gratificant quan veiem tot el que això implica. Pel que fa a la seguretat i les obligacions, no en tenim. L'única obligació, l'única preocupació que tenim és la transmissió del saber. El brandó de Sant Joan és Valentin, que té 14 anys, Laurent, que té 16 anys, Charles i jo, dos vells, que aviat no tindrem gaire força i haurem de trobar relleu. Les ganes de fer-ho. I en els nostres pobles del Pirineu és això que ens fa avançar. Com provocar-ho? Com fer-ho? Jo no tinc la solució, l'única solució que tenim és seguir endavant i ser presents aquí també per intentar trobar una solució. Potser tindrem temps de parlar-vos-en. Tenim una idea que us proposarem quan entrarem a la categoria de fabricació, transmissió. Gràcies. Bé, segueixo. El brandó, els inconvenients respecte a les falles,
és que és una obra única, és un cost elevat perquè s'ha de comprar l'arbre, transportar-lo, s'han de fer les cunyes. És una fabricació que requereix mà d'obra. Hem de comptar 3 dies, 3 o 4 persones per fabricar-ho. El brandó després s'ha de pujar, s'ha d'aixecar i decorar-lo. Això vol dir que en els poblets és una tradició que podria desaparèixer. O bé una ciutat una mica més gran, com Luchon, és una vitrina turística, una mica com a Espanya. Personalment, penso que per salvar aquesta tradició hauríem de fer coses. En primer lloc, estructurar la crema del brandó al voltant d'una festa, amb música, un bar, un àpat perquè vingui la gent. Mínim, la gent dels pobles dels voltants. Després, una altra problemàtica és transmetre aquesta manera de fer. Jo no conec gaire els arbres i a vegades em costa respecte a l'Antoine. Em costa a vegades entendre com es fa. Després, crec que hauríem d'organitzar un concurs que podria posar en competència els diversos pobles i tenir un efecte projector sobre aquest esdeveniment. Podria ser un concurs internacional entre Espanya, Andorra. Crec que hem d'implicar les autoritats locals, el Consell Regional, la França i la Generalitat de Catalunya a Catalunya. I també podríem imaginar es consolidar això a través de les empreses locals. Espero que aquesta idea l'agafarà algú. I en els poblets, el brandó té tendència a abandonar els brandós i crec que hauríem d'organitzar agrupacions de pobles i fer girar el brandó en 2 o 3 pobles en un dels pobles participants. Sí, perquè com deia Charles, el brandó té un cost i en el Cominge els nostres municipis són forasters i tenim arbres. Altres no tenen. Estem en una zona calcària, tenim arbres recarbolats i els brandons eren brandons tallats a la tardor, protegits i durant l'hivern. Nosaltres tenim una persona de forestal i costem tenir 10 metres d'alçada i posem unes 100 cunyes. Però quan un municipi no té arbres, s'han de agermanar. Un municipi amb arbres, un altre amb un transportistes. A vegades es fa en un conjunt de municipis. També es podríem agrupar en diversos municipis. Un any es podria fer regat, un altre al poble del costat.
perquè aquestes tradicions no es perdin. Es podrien implicar altres municipis que potser no estan acostumats a fer aquest tipus de foc i que tindrien la disponibilitat o les matèries primes per fer-ho. És una reflexió que ens fem, perquè el dia que el forestal es jubili, el brandó Regat desapareixerà. I és per això que pensem a formar. No vull fer un centre de formació, però sí un banc de saber, de coneixement, per la gent que sap treballar això. Nosaltres tenim la sort d'estar en el marc del projecte Prometeus. Prometeus podria ser acollir un banc de dades, un banc de persones que tenen ganes de transmetre aquest saber. Per tant, em pregunto, què en penseu? Teniu problemàtiques per transmetre aquests coneixements? Els vostres focs de Sant Joan pericliten o estan més aviat creixent? Perquè nosaltres ens estem enfonsant, diguem-ne. Aquesta era la reflexió que volia fer sobre el fet que hem vingut aquí. Moltes gràcies, Carles. Espero que trobareu solucions. Que podríem dir que qui més qui menys alguna vegada s'ha trobat amb totes les associacions fallaires, i animo a tots els que tenen una bona festa fallaire que els puguin ajudar a sortir-se d'aquesta situació. Vale. I ara parlarem amb el Roberto, si us sembla, perquè en Aragón, la part del Sobrarbe, no sé com estan les festes per allí, el relevo generacional se lleva bé, com s'organitzen? No sé com estan les festes per allà, com funciona la qüestió generacional, com funcionen les festes, ho fan tots els ajuntaments i associacions. Explica'ns una mica què és el que teniu per allà. Sobreimpressionat, en blanc, sobre fons negre, hi apareix Roberto Serrano, alcalde de Sant Juan de Plan, educador i etnògraf. En el cas d'Aragó, més endavant també l'Esther explicarà connectada online, ens mantenen diferit, explicarà també una mica altres coses amb un aspecte una mica més general dels pobles. Com deia, en el cas d'Aragó, i més concretament en el cas de Sant Juan de Plan, a la comarca del Sobrarbe, pel que fa a la festa, s'ha notat que hi ha hagut molts canvis en els últims anys. És cert que la població dels pobles és una cosa que costa de mantenir. Estem parlant de pobles molt petits, el meu poble que té 150 habitants, per exemple, i malgrat això sí que per la festa hi ha un element que supera aquesta despoblació generalitzada a les zones rurals de l'Aragó, on durant generacions ha estat un lloc per anar fent que moltes persones es traslladessin a treballar a la indústria d'altres llocs més potents. Pel que fa a la festa, aquest relleu generacional sí que és possible a Sant Juan. Sant Juan té 150 habitants, però hi ha 16 nens que van a l'escola i realment és una festa on tota la població és permeable a allò que significa. No tant pel que fa a la preparació, sinó pel que fa al simbolisme de la pròpia festa. Crec que és una cosa que s'ha sabut transmetre de generació en generació i que qualsevol persona, qualsevol nen i nena, veu des de ben petit o ben petita, estan veient aquesta frase màgica. Clar, en la seva vida és curta, però bueno, l'han vist tota la seva vida. És una tradició, en qualsevol cas, que ha mantingut el simbolisme i que permet per passar el relleu. Pel que fa a la infraestructura, em sembla que els nostres problemes són compartits amb altres pobles d'una grandària similar, on el creixement o el reclam que ha suposat pel turisme de fora no ha estat tan exagerat com en d'altres casos, com en Isil,
que veiem aquest matí, o com el d'altres poblacions, especialment a Catalunya o a Andorra, on s'ha convertit en un reclam molt més enllà del que és la pròpia festa local. Això, tot i que no és comparable, no passem de 40 a 4.000, com el cas d'Isil que comentàvem abans, sinó que passem, depèn de si és cap de setmana o entre setmana, però solem passar de 50 persones en un dimarts, quan que hi ha dimarts, que poguessin baixar abans que fos declarada Patrimoni Material de la UNESCO, i ara doncs, que siguin 70 si és cap de setmana. I ara, després d'aquesta declaració, aquestes xifres s'hauran convertit en 100 i 150. Estic parlant no de visitants, sinó de persones que baixen la Tieda, que és com li diem nosaltres de la falla. Seguiré en castellà per no embolicar més la troca amb la traducció. Nosaltres li diem Tieda a la nostra falla, a la nostra entorxa, i fins ara la gran diferència és que en pobles com el nostre el que preteníem era precisament, sense declaracions d'UNESCO, sense pensar en que s'haguessin de fer també comunitats amb persones que vinguessin de fora, la intenció havia estat sempre la d'incorporar a les persones que ens visitaven fins al punt que les tiades que es preparava cadascú de manera més o menys artesana a casa, amb aquella tipologia que descrivia aquest matí. Aquest matí en Feliu Ribas ha fet una presentació molt interessant on s'han parlat de tècniques més relatives a la festa de Sant Joan de Plan. Però bé, si hi havia persones que no havien participat en aquesta elaboració personal des de les cases, on a cada casa es preparava aquest material, aquesta falla, sí que deixàvem algunes ascles, alguns trossos de fusta, de pi, del pi, perquè qualsevol persona que vingués, sense haver de construir un model tan meticulós com el nostre, però que sí que poguessin, per exemple, si vinguéssiu vostès al nostre poble, poguessin venir i poguessin agafar un d'aquests trossos de fusta, encendre-la i baixar amb nosaltres. Aquesta havia estat una festa en la que, precisament per supervivència i per pensar que eren pocs, convidàvem a tothom que arribés a participar-hi. Ara ens trobem amb la situació següent, que és, bé, això no es pot mantenir, perquè com que hi ha una declaració de la UNESCO, doncs hi ha una publicitat que convoca molta més gent de la qual arribem per la seva pròpia naturalesa, de tal manera que no és possible absorbir tota aquesta quantitat de persones que baixen. Si el paper dels espectadors no preocupa ningú, però el paper actiu, nosaltres pensem, i això és una reflexió interna, que ha de tornar a allò que siguin només les persones del poble les que hi participin. No per una qüestió de marcar diferències, sinó per una qüestió de capacitat física. Per fer la foguera ens congregàvem en un lloc que es diu Planeta de la Falla, i ja sabeu que fins a aquest cert desnivell de la muntanya es considera una planeta. Sí, sí, això és la Planeta de la Falla, diem nosaltres. Ens congregàvem en aquesta planeta, com deia, on amb prou feines hi caben 120 o 150 persones i ja estem tots apretadíssims. La intenció o el protocol que se seguia fins ara, que era molt escàs, hi havia un protocol molt senzill, podríem dir que a Sant Joan de Plan el pla era que no hi havia cap pla. És a dir, no calia. Quin protocol havíem de seguir si mai se n'havia seguit cap? Era una festa que s'havia organitzat com es donava a entendre. Sí que és cert que és l'autoritat civil, a mi em fa molta gràcia perquè jo... Ara, com a alcalde, és el que em toca i jo sempre ho he fet com a fallaire. Però això, aquesta representació dels veïns es deposita en l'Ajuntament, però és una festa que organitza la pròpia ciutadania. Es dona aquest paper a l'Ajuntament, a l'autoritat local, pel que fa a la preparació del foc i perquè siguin els qui proporcionin una mica d'alguna cosa per picar abans de sortir a fer l'encesa. I poca cosa més. Ara el que veiem és que aquest protocol sí que és necessari. Per una banda, fa que l'accés al lloc des d'on se surt, amb el foc, es sigui limitat.
No pot ser perquè és un lloc on s'ha d'accedir per una pista forestal prou ben transitable i això s'ha de tallar. Per què? Perquè no podem agrupar tantes persones que després no càpiguen el camí si es puguin produir algun tipus de conflicte o algun tipus de problema de que hi hagi algun incident o que s'encengui foc o el que sigui. I l'altra cosa és aquelles persones que venen a veure, els espectadors. I hi ha festes que es fan molt grans, festes que moren d'èxit, festes que canvien de manera radical quan arriba tot aquest flux de persones. Parlàvem, per exemple, de la Patum de Berga o d'altres festes. Nosaltres també tenim alguns carnavals de la comarca que són força multitudinaris, però això és com quan un se'n va a la festa de Sant Fermín. Ningú et demana que et corris davant del toro. Tu pots participar d'aquesta festa simplement com a espectador. No cal comprar el diari al matí i com vestir-se amb tot de blanc. Sí, ho pots fer, però bueno, és complicat. I això és una mica el que nosaltres perseguim com a protocol d'acció. Evidentment, juntament amb altres coses que s'han anat esmentant i que són comuns, com per exemple els permisos de foc, l'ordenació del trànsit, totes aquestes coses que s'han d'incloure en un protocol que s'ha de fer de manera ajustada als temps. Sí que m'agradaria ara apartar-me una mica de tot això que té a veure les infraestructures i fer una reflexió. Nosaltres ho vivim com un contrasentit i potser això és l'objecte d'un altre tipus de debat, però és el contrasentit de pensar que una festa funcionava de manera més o menys autònoma. Amb la UNESCO, amb la declaració, vam aconseguir que fos una festa reconeguda, que el seu valor patrimonial s'hagi publicitat i s'hagi donat a conèixer per tot arreu i que se reconegui aquest aspecte de la comunitat que ha estat la avaladora que aquesta festa es mantingués. Però ara estem en aquest contrasentit, que és que això també provoca coses més enllà d'interès patrimonial. No tothom que va veure una festa d'aquest tipus hi va per aquest tipus d'interès patrimonial. I amb qüestions que tenen a veure amb les identitats, com per exemple aquest matí es parlava en un debat, aquest matí es parlava d'una identitat local que potser n'hi ha prou perquè tot això permeti que la festa es mantingui. La identitat nacional, quan li donem aquesta categoria, ja és un nivell superior que fa que es convoqui moltes més persones, no necessàriament interessades pel valor antropològic, patrimonial i cultural, sinó també identitari. I aquí hi ha una sèrie de reflexions que em sembla que s'haurien de fer, especialment si volem vetllar per un dels preceptes de la Declaració dels Focs i per la salvaguarda d'aquest patrimoni. Potser això és objecte d'un altre tipus de debat, però deixo aquí aquesta reflexió. I per pensar sí que és veritat que el turisme és necessari en aquells llocs on cal, però s'ha de tenir en compte aquesta faceta del turisme com a element una mica desculturitzador, especialment quan parlem del turisme de consum, no d'aquell que ve per veure d'això de què va i d'aprendre, sinó l'altre tipus de turisme, turisme de consum. Hi ha aquestes dos vessants, el turista que representa l'antic viatger, l'antic caminant, dels quals, per exemple, hi ha relats en el cas de Sant Joan, del senyor Zamora, de 1700 i pico, on va fer una descripció de la festa de Sant Joan i deia que encenen a la nit de Sant Joan, després de baixar de la muntanya, fogueres a dins del poble. Bé, doncs aquests visitants ja no són caminants, sinó que són turistes que formen part d'una societat mercantil com turistes consumistes o consumidors. Aquí crec que hi ha un debat interessant i intens per pensar que si això realment contribueix a la salvaguarda de patrimoni o no. És un bon debat, Roberto, és un bon debat que podríem encetar algun dia, o bueno, bé, també ho podem fer avui, si tenim temps. I ara parlarem amb l'Esther, perquè ens parli una mica de la part aragonesa, de la Ribagorça. Parlarem també de com estan organitzats allà. Soc del municipi de Montanoi, però estic representant també els altres municipis de la comarca de la Ribagorça, tant a les Paules, a Saúl i a Bonança.
L'organització de les falles en aquests municipis de la Ribagorça varia una mica en funció del municipi. En concret, al municipi de Saún, a la part de Benàs, allí sí que tenen una associació que és qui organitza les falles. És evident que els ajuntaments estan per col·laborar, vale? Pues col·laboren amb els costos del que és el ponxo, la coca o el que es dona, i si en el cas que es contracta algun grup de música tradicional, això sí que corre a càrrec de l'Ajuntament. Després passaríem al municipi de les Paules, on sí que també fan falles al poble dels Espaüls, i allí és, la implicació és més de l'Ajuntament. L'Ajuntament és qui organitza les falles, qui prepara la foguera, qui prepara tot, per dir-ho d'aquesta forma. I si passem al municipi de Bonansa, on fan les falles al poble de Bonansa, allí el que organitzen és els propis veïns. No estan constituïts com a tal, com a associació fallaire, sinó pues, al final estem parlant de pobles molt petits on estem vivint el dia a dia a l'hivern unes 50 persones, per tant és molt fàcil aquesta coordinació entre ells, no els fa falta l'entitat jurídica d'una associació per quedar, per fer el que és la foguera, per comprar el que és la coca, el ponxo i fer-lo. Després l'Ajuntament sí que es fa càrrec d'aquest cost, però ho organitza tot els veïns. Vale? I si passem al municipi de Montanui, el que millor conec, tenim tres pobles, que són Aneto, Montanui i Castanesa. Nosaltres igual, l'Ajuntament no organitzem les falles, són els propis veïns que organitzen les falles. L'Ajuntament ens fem càrrec dels gastos que són pues, la coca, el ponxo, en el cas que portem algun grup de música tradicional, però no ens ocupem de la organització pròpiament. En dos dels pobles, en Aneto i en Castanesa, ens coincideix amb la festa. Sí que és veritat que nosaltres no estem tenint tants problemes de massificació perquè, per exemple, a Aneto i a Castanesa no es fan la nit de Sant Joan, els fem els dos cops de setmana següents. Llavors, aquest públic que es mou la nit de Sant Joan no el tenim tant, hi ha menys turisme, amb aquells caps de setmana de l'últim de juny i el primer de juliol. Sí que des de la declaració de la UNESCO hem notat que hi ha molta més gent, però de moment no tenim el problema amb massificació. Nosaltres també estem una mica amb la línia de preservar, que baixar les falles ho han de fer la gent del poble, els que sempre ho han fet, perquè jo particularment penso que si no la tradició es desvirtua. La tradició de les falles passa perquè tu et facis la falla o també hi ha el que el padrino et regala la falla. Per tant, no podem perdre aquesta tradició que s'ha de mantenir i després baixar la falla al teu poble, allà on tu tens les teues arrels. Tot i això, moltes vegades quan es fan les comissions de festes sí que es fan unes quantes falles i moltes vegades les venen, perquè al final la gent de segona residència pues, ni se sap fer la falla ni té temps per venir-la a fer. Però de moment no tenim aquest problema de massificació encara. Després tenim el poble de Montanui, que a Montanui sí que les falles són el 23 de juny i tampoc no tenim el problema de massificació perquè com coincideix amb Vilaller, que el tenim a la vora, amb Pont de Suert, amb altres pobles de la Vall de Boí, nosaltres som més petits, no tenim aquest problema de massificació, sí que va amb augment la gent que ven a veure'l i aquí també ho organitzen els propis veïns. Ni la comissió de festes com a Castanesa i Aneto, aquí són els propis veïns que s'organitzen entre ells, saben que el dia 23 a tal hora han d'estar al faro, se fa el faro i cada un porta la seva falla, cadascú fa la seva falla i després sí que es compra pues, la coca, el ponxo, el moscatell i també reparteix a la plaça. Llavors jo crec que al final l'important d'aquesta tradició és que des dels propis veïns la continuen mantenint així, la seva organització i les administracions estem per donar el suport, per cobrir els gastos d'allò que es dona allí, però que siguin els propis veïns els que mantenen viva la tradició, crec que és molt important. Gràcies, Esther. M'ha semblat veure que al xat potser hi havia algun missatge, no sé si m'ho podeu confirmar. No? Vale, perfecte. Llavors, ja que l'Esther ja ens ha explicat tot com s'organitzen a Aragó i la implicació de les administracions. Ara passarem a veure el Marcos a Sant Julià, del Principat d'Andorra,
perquè ens expliqui doncs, una mica el rol de les administracions en l'organització de les festes a Andorra, de pas que ens expliqui doncs, una miqueta com funciona, no? Si porten, ells porten capes, tenen uns codis ètics, hi ha una taula nacional de fallaires que ens ha explicat una mica el Santi abans, doncs aviam una mica com s'organitzen a Sant Julià també. Bona tarda. Nosaltres a Sant Julià no som com, per exemple, Andorra la Vella. Nosaltres no som ni una entitat cultural ni una associació. Som un grup de lauredians que som fallaires i nosaltres el que ens encarreguem és de preparar la festa. Primer de tot, abans de que arribi el dia, pues ens fem unes reunions per veure com podem organitzar la festa i d'aquestes reunions pues, traiem uns punts importants que serien les inscripcions, el material i sobretot el que és el recorregut per fer. Nosaltres fem un recorregut i després fem un ball a la plaça de la Germandat, que és com la plaça del poble, i després fem la gran foguera. Qui s'ocupa de tot el que són els permisos i bueno, els permisos que necessitem? S'ocupa el Departament de Cultura del Comú de Sant Julià de Lòria. Bé, de lo que s'ocupa principalment són de les inscripcions prèvies. Nosaltres el que li donem és un període per poder-nos organitzar una mica bé, per saber quants fallaires serem i quant material necessitarem. També s'ocupen de lo que són les assegurances, tant com petits fallaires, que nosaltres fem fallaires, tenim petits fallaires de menys de 16 anys, que de 18, que s'ocupen de rodar amb llum, com Andorra la Vella. També les assegurances dels grans i dels acompanyants durant aquella nit. També s'ocupen del servei de circulació, de transmetre per quins carrers s'hauran de tallar i per fer el recorregut. Cultura, també ens ocupem nosaltres de demanar-li el material. Per exemple, la malla de gallina, que es demana aquí al Principat, o com pot ser el paper de la falla, que sí que es demana a la papereria de Capellades, que és fora del Principat. Això també s'ocupa cultura. Cultura, a la mateixa vegada, també s'ocupa de demanar permisos per fer la foguera directament a govern. Si hi hagués un cas elevat d'incendis, pues no ens deixarien fer la foguera, com ja ha pogut passar d'altres anys. I aquest any, com a diferència dels altres anys, pel problema del tema Covid, pues sí que hem hagut de fer un protocol d'acció que ha sigut aprovat per Sanitat. I nosaltres el que ens hem dedicat a fer és, hem fet unes propostes i si ens les acceptaven, bé, i si no, doncs teníem unes altres opcions. I nosaltres, més o menys, com no som una associació, doncs tampoc sabem si es necessita més o menys permisos. Vale, gràcies, Marc. Ara li demanarem al Josep que jugui a casa. El president de la FIA Falla, aviam com organitzen aquí la cremada, perquè a més té la singularitat que són dos pobles que organitzeu més o menys cadascú la seva, però que us heu de coordinar per fer conjuntament la festa, no? Expliqueu-nos com ho feu. Bé, doncs en principi el nostre funcionament de l'associació de la FIA Falla de Bagà i Sant Julià de Cerdanyola és una mica típica a qualsevol entitat. No som una entitat pròpiament de fallaire, sinó que som una entitat coordinadora que intenta doncs, fer la conservació, la potenciació de la festa, facilitar-ne l'estudi i la divulgació. El que és pròpiament l'organització de la festa ho porten directament a cada ajuntament. O sigui, a Bagà ho fa l'Ajuntament de Bagà i a Cerdanyola ho fa directament l'Ajuntament de Cerdanyola. L'únic que s'hi fem són reunions prèvies amb les quals dins l'associació doncs, estan representats els dos ajuntaments amb els dos alcaldes, els dos regidors de cultura de cada ajuntament. També tenim el president
el director del Parc Natural Cadí-Moixeró, perquè en aquest cas Bagà està dins el Parc Natural Cadí-Moixeró, i els demés representants són gent d'entitats que col·laboren amb les respectives festes. I aquí és on es determina tots els actes a fer, tant a fer els dos municipis, no? Per això les dues festes estan completament coordinades i tot el que més o menys s'aprova dins el que és l'associació, els ajuntaments s'espavilen pel seu compte per poder portar a terme el que es decideix a l'associació. Dins de l'associació ara hi ha un debat amb el qual s'està parlant de si part d'aquesta associació realment hi ha d'haver dues associacions fallaires, una respectiva de cada municipi, però en aquests moments hem de dir que no existeix, que de moment està en debat i que potser més endavant sí que es vegi la necessitat de crear aquestes associacions de fallaires. En quant a l'organització de la festa, nosaltres podríem dir que tenim la sort, entre cometes, de que al celebrar-se el 24 de desembre, doncs és una data que tampoc no mou molt turisme, tot i que hem de pensar que des de la declaració de la UNESCO com a patrimoni, doncs sí que s'ha notat un augment important de gent, però sobretot són gent majoritàriament són gent de la comarca que per diferents motius fins ara no havien conegut la festa i volen viure en directe el que és la festa, i hi ha un tant per cent que no és tan elevat de gent de segones residències i gent que ens visita única i exclusivament per veure la festa. Problemes de massificació, en principi, de moment, en aquests moments, no en tenim, tot i que, com he dit, doncs cada vegada va en augment. I potser més endavant, potser sí que en tindrem, però de moment encara ens anem sortint. Llavors, en quant al que és, diguéssim, l'organització de les baixades, tant amb els dos municipis és una mica diferent el que és ben bé l'organització, tot i que el sentit és el mateix, ja que a Cerdanyola no tenen diguéssim, tant problema perquè no hi ha tanta, al ser un poble més petit, no hi ha tanta massificació de gent i tampoc cremen tantes falles. En canvi, a vegades sí que comencem a tenir una mica, en aquest sentit, una mica de problema, sobretot amb la baixada, ja que hem de pensar que des del 2001, en què es va recuperar, que la primera baixada del 2001 doncs van baixar 19 fallaires, ara en l'actualitat estem voltant, passem del últim any, el 2019, ja hi va haver, vam passar de les 150, i sí que demanem una inscripció prèvia. I amb aquesta inscripció prèvia només hi posem un requisit, que és que cadascú s'ha de fer i s'ha de portar la seva pròpia falla. I ens estem trobant, en aquests últims anys, que si mirem tots els inscrits que hi ha, una majoria bastant important, d'un percentatge bastant important de gent,
són gent de fora que venen per primera vegada a Bagà i que volen doncs, sentir o la sensació de viure més en directe la falla i baixar una falla. El tema aquest dels visitants és una cosa que ens estem qüestionant des de fa algun temps, amb el qual doncs, estem veient que hem de limitar el que és la baixada de falles perquè no se'ns descontroli. Amb el sentit de, en principi, nosaltres comptàvem en que posar un límit a un centenar de falles per la baixada, però no s'han anat incorporant i, com he dit, doncs cada any va en augment i l'últim any, el 2019, ja que el 2020, per qüestions de la pandèmia, doncs es va reduir, només es va limitar a 30 falles a la baixada, doncs estem superant ja aquest nivell de les 150. I una de les limitacions que potser es podria posar i que tenim en estudi, que també veig que Isil també l'han posat, que és el fer o la prohibir des que es puguin vendre falles, ja que aquí a Bagà hem de pensar que hi ha 3-4 persones doncs, que venen una gran quantitat de falles i llavors majoritàriament tota aquesta gent que ve per primera vegada i que no en té, doncs tan sols es limita a comprar la falla i baixa el que és o fa la inscripció i, o si més no, doncs es presenta a la plaça a cremar-la. Hem de dir també que a Sant Julià es cremen entre els que baixen i els que es cremen a la nit de la festa, són cap a unes 200, entre 200 i 250 falles aproximadament, i a Bagà, com molt bé s'ha dit amb la ponència d'aquest matí, doncs hem passat de les 100-150 falles que es cremaven doncs, l'any 1999 o l'any 2000 fins a les 800, quasi bé 800 falles que es cremen a la nit de Nadal. Aquí comptem les 150 que fan la baixada, més cap a unes 600 llargues que esperen poder-se cremar un cop han arribat els fallaires a la plaça. Això, amb el cas de Bagà, doncs, comença a ser una mica problemàtic, tot i que encara de moment no ho és massa, perquè per si sola la gent ja s'ha anat, diguéssim, nosaltres tenim el que és la concentració màxima de les falles amb dues, tres places, que són la plaça de l'Ajuntament, la plaça Catalunya, la plaça del Raval, que és annexa, i la plaça principal, que és on es desenvolupa el final de la festa, amb la dansa, etc., que és la plaça Porxada. Doncs, com que la gent comencen a estar bastant plenes, els pobletans que tenen canalla petita, doncs es van marxant una mica de la gran concentració d'aquestes places i tenim, entre cometes, la sort de que, com que antigament les falles cadascú les cremava davant de casa i llavors, un cop mig cremar, el que es feien eren les corredisses, que la gent anava voltant pels carrers amb les falles enceses,
ens trobem doncs, de que per si sol la gent que té canalla molt petita doncs, també les comença a cremar davant de casa i això és on crec que és un enriquiment de la festa perquè d'alguna manera doncs, potencia de que en generacions futures doncs, tota aquesta canalla vagi continuant del que és la festa. No? Una altra de la problemàtica que en principi ens havia parlat, que és sobre la festa que tenim, és sobre l'herba fallera, la que es coneix amb el nom de Cefalaria leucantha o també coneguda popularment com l'escabiosa blanca, que és una planta perenne que té una base una mica llenyosa i que és de tija alta, que és la que es fa servir per fer confeccionat en les falles de Cerdanyola com les de Bagà i que cada vegada costa més de trobar-ne o de recollir-ne fins al punt de que la gent dels dos municipis doncs, ens hem de desplaçar a d'altres municipis dels voltants de la comarca per poder-ne arreplegar degut a la gran quantitat de falles que es cremen anualment i que des de fa un temps, doncs, a través de l'associació i el Parc Natural, doncs el que sí s'està fent és una campanya de sensibilització amb la qual es recomana que no es reculli fora del temps. És a dir, l'ideal és recollir-la a mig novembre, que és quan la planta ja està seca i ha perdut la llavor i llavors és idoni per tallar-la i recollir-la. Si es recolleix abans, com ens trobàvem algun any enrere i que sembla ser que ara amb aquestes campanyes de sensibilització doncs, es va reduint, hi havia gent que per ser els primers i no desplaçar-se gaire lluny del lloc doncs, per tenir-ne, la collia a finals d'agost o començaments de setembre i l'herba encara és verda, i encara no ha perdut la llavor. Llavors això fa que, si no ha perdut la llavor, doncs s'agafa la planta i es perd la mata. No? I en aquest cas s'estan doncs, fent estudis doncs, per fer plantacions en alguns punts concrets del que és el territori pròxim als dos municipis, de poder-la transplantar i fer una plantació. I en aquests moments, doncs, per exemple, tenim en Jordi Pou, que fa ja 3 o 4 anys que té una plantació la qual comença a funcionar, dona fruits, i podem dir en aquest sentit de que tenim la sort de que amb temps al llarg d'aquests anys doncs, aquesta herba no es perdi, ja que es pot replantar amb certa facilitat, tot i que tota la que es planta no neix tota, perquè des de que neix fins que no es consolida com una mata, poden passar 2 o 3 anys i en aquests 2 o 3 anys molta de la que es planta es mora, però sí que una quantitat important resisteix als hiverns i torna a renéixer. Aquests potser serien, diguéssim, els punts de més d'organització, no? Ara ja heu parlat tots els que estan amb connexió telemàtica i els que esteu a la taula. Llavors us demanaria ara intervencions una mica més breus
obrim una mica el debat. Si hi ha preguntes o suggeriments a fer també des del públic o des del chat, també ho podeu fer. Vale? I hem parlat una mica sobre els principals problemes que sembla que tenen els pobles fallaires, com la massificació del turisme, el relleu generacional, els esculls administratius. I ara el Josep ens ha introduït un últim tema que és prou interessant, que és la dificultat natural de poder mantenir totes aquestes falles a nivell mediambiental. I llavors li volia demanar al Santi d'Andorra també que ens expliqués una mica la problemàtica que van tenir Andorra, perquè ells, com bé sabeu, ho feien amb escorça del bes, del bedoll, i van tenir que transformar-ho i passar-ho a paper reciclat, com ens ha explicat el Marc abans de Sant Julià. Santi, si ens ho vols explicar una miqueta com va anar. Sí, bueno, Andorra, quan es va recuperar la tradició, es cremava falla tradicional, com ha dit l'Albert, pues, amb escorça de bes o bedoll. Això, doncs, bueno, amb els anys, l'increment de la gent que participava, l'increment de les falles que es cremaven, penseu que si quan es va recuperar potser van començar, doncs, una quinzena o desena de fallaires, ara actualment som una seixantena de fallaires, dels quals cadascun crema una mitja de dues falles aproximadament, entre una i tres, i això fa que cada any es cremin unes 110 falles, 120 falles, no? Això, clar, incrementa molt la problemàtica, no?, envers de lo que és el material, diguéssim, o el bedoll, no? Perquè per fer una falla, doncs, ben bé, necessitaríem, doncs, l'escorça de tres arbres, no?, per dir-ho d'alguna manera. Ja fa uns anys, bueno, a part, també una mica també enmarcat també dins del que és un canvi socioeconòmic que va patir Andorra, doncs ara ja farà uns anys, no?, que va esdevenir, doncs, Andorra que coneixem actualment. Això va fer, doncs, de que primessin certs interessos més econòmics, no?, i això va fer, doncs, de que s'haguessin de prendre mesures, doncs, per evitar que la festa doncs, es perdés, no?, una mica. La circumstància que nosaltres tenim de que sigui una festa que se celebra completament al nucli urbà, l'escorça de bedoll, pues, deixava anar espurnes, deixava anar, tacava molt al terra, algun tendall, pues, que s'havia cremat, no? Llavors, pues, es van haver de buscar certes alternatives. Algunes d'elles, pues, es va començar a investigar o a provar materials nous, com pot ser el paper de torxa o altres similars. El resultat no era gaire no era millor del que ja teníem, no? Perquè al final causava també certs problemes, no?, amb el públic, de tacar-los amb la parafina mateixa, no? I, pues, es va descobrir en un viatge d'uns fallaires, pues, es va descobrir un museu paperer a França. Es va descobrir una pasta de paper de pi que si bé no era igual que l'escorça, sí que és cert de que es va trobar la forma com de poder donar aquesta pasta de fulla, la pasta de pi, doncs, aquestes fulles, donar-li la forma de l'escorça, no? Tot això, embolcallar-ho amb una malla de galliner i amb una cadena feies el mateix efecte, no?, feia el mateix efecte, no?, que la falla tradicional, no?, que estava feta amb escorça de bedoll i el pal de boix o el fil ferro, no? Al final, l'efecte visual és el mateix, no? És evident que la falla tradicional és molt, molt millor, és molt, molt... Les sensacions són molt diferents, no? El brunxir de la falla és molt diferent, però sí que és cert que arriba un punt que també has de primar una mica, doncs, per poder garantir la festa, no? I amb això es va fer, no? Actualment, si bé la falla tradicional encara es reserva, encara es crema falla tradicional cada any, el que és Andorra la Vella es reserva al principi de la festa, que és, nosaltres tenim fallaires de llum, i quan passen a rodar foc, doncs és un espai que els hi reservem a ells per cremar falla tradicional, no? El que anomenem el bateig de foc. Val? Doncs els hi reservem aquest espai i aquesta falla tradicional, doncs, perquè la cremin, no?
i la resta de falles pues, es fan ja amb aquesta falla que li diem pues, una mica més sostenible, no? Que igual que Sant Julià pues, l'anem a buscar al Museu Paperer de Capellades i que al final pues, ha fet de que pues, la festa perduri, no? I segueixi creixent any rere any, no? I amb aquest aspecte pues, també garantim una mica pues, el medi ambient, vale? De que es puguin preservar bé els boscos. I bueno, alguna vegada s'havia iniciat alguna iniciativa per tal de fer un inventari de vessos, intentar una mica repoblar aquesta espècie, no? I així garantir pues, les cremades de falles posteriors, no? Però sempre, ja et dic, al final, quan la festa es fa gran, és inviable pues, el fet de fer tantes falles amb l'escorça de bedoll, pel que significa, i llavors pues, es reserva a punts molt concrets, molt especials, i la veritat que els més macos de la festa, els que més sentiment ens aporten a tots els fallaires. Gràcies, Santi. Pues ara, si voleu, obrim una mica de torn de paraules. Si algú té dubtes o suggeriments a proposar, els que esteu a la sala o els que estiguin via connexió telemàtica o a la taula. Veig que no hi ha cap dubte ni cap suggeriment. Les càmeres enfoquen l'auditori i el públic. Wow. El micròfon, sisplau. Bona serada, bonsoir, bones tardes, bona tarda. Bé, escoltant els ponents se moure un punt de reflexió i és de preguntar-vos-ho cap on anem. És a dir, quin missatge volem transmetre, si és el de la conservació de les tradicions, el traspàs de la nostra generació a generacions futures d'allò que hem conegut, o bé ens decantem per la banda més comercial, per la banda més mercantil, la banda més turística. Ho dic perquè estem en un moment d'inflexió on hi ha hagut manifestacions i cadascú legítimament les ha explicat i suposo que cada poble doncs, fa el que bonament pot, però m'ha preocupat doncs, de sentir vagar que pràcticament podem comprar les fiafalles per Amazon o del canvi de tradicions d'Andorra, doncs, que per motius de l'increment dels participants doncs, ha d'utilitzar ja material que les tradicions no en parlen. Aquesta és la meva preocupació i penso que tindríem que obrir entre tots un camí de reflexió de cap on anem i quin és l'encàrrec que mitjançant l'UNESCO, que no deixa de ser una eina, hem rebut. Gràcies. Gràcies. No sé si algú vol contestar de la taula o des de les connexions. Santi? Sí, bueno, per apel·lació directa. Nosaltres al final el canvi de material ja venia molt més enllà de la declaració de la UNESCO, no? Val a dir que el canvi de material per nosaltres no és que renunciem a cap tradició, vale? Al contrari, vale? Perquè nosaltres des de sempre, de fet, abans parlàvem, no? del debat aquest dels nous fallaires, no? De fins a quin punt podíem obrir la festa a nous fallaires o la problemàtica això que jo feia, no? Nosaltres tenim una normativa, no? Que a l'hora del qui vulgui ser fallaire, evidentment, està obert a ser-ho, però sí que és cert que demanem una certa implicació a nivell de les activitats i de totes les activitats que no només són Sant Joan, sinó que ja comencen ben entrar al juny, no? I que el que fan és, sobretot encarat als nostres fallaires petits, però també a la gent que s'incorpora a la festa, no? A l'explicar d'on venim, no? El d'on venim, on estem i per què hem evolucionat d'aquesta manera, no? Al final, hem de tenir en compte que la cultura és viva i com a tal evoluciona. Vull dir, i no perquè hagin canviat uns materials deixa de ser la mateixa tradició que fa uns anys, no? Els materials eren uns abans, és evident, però
l'evolució de la població, l'evolució en general de tot el nostre context, doncs fa que, si volem preservar aquesta tradició, doncs hàgim d'evolucionar en tots els aspectes. No? És igual que el relleu generacional, al final tots tenim aquest problema, tots tenim aquest problema de relleu generacional, cadascú amb la seva mesura, vull dir, nosaltres no per ser una població més gran no tenim aquest problema, al contrari, el seguim tenint, però tot i els esforços que fem, des de que som associació, des del 2013, fem molts esforços en la formació a les escoles, tota la pedagogia que podem fer a nivell de la festa, no? Però també hem de tenir clar, no?, de que tot evoluciona i com a tal les futures generacions també evolucionen i a vegades les tradicions tal i com les coneixem també han d'evolucionar o també evolucionen i com a tal crec que amb les futures generacions ens haurem de plantejar certes coses, explicar evidentment d'on venim i el que érem o el que fem i per què ho fem, no? I no vol dir que perquè hàgim evolucionat cap a un lloc o cap a un altre, no?, estiguem desvirtuant certes tradicions. Gràcies, Santi. Em sembla que hi havia l'Ester també que havia demanat pas, potser? Sí, nosaltres aquí al poble de Les, la veritat és que el problema de que entri més fallaires no el tenim perquè la plaça, nosaltres no baixem falles, sinó que rodem falles al voltant de l'Aro, i el problema aquest pues, no el tenim perquè la plaça té els metres que té i podem entrar els fallaires que som ara. De fet, alguns horaris tenen que ser una miqueta menys, però bueno, són 15 i tenim l'espai just per nosaltres. No pot entrar en aquest moment ningú més a cremar falles. Sí que és veritat que hi ha gent de totes les edats, ja pues, amb una família mateix ja tres generacions que cremen alles a la plaça i bueno, hi ha gent de totes les edats. Hi ha alguns nens que han entrat ara fa 3 o 4 anys a cremar falles i aquests pues, continuaran amb la tradició de les alles i de cremar l'aro i tot això. Aquí al poble de Les, una mica en relació a lo que deien els francesos, de que no tenen relleu generacional i que no saben com poder atraure gent per fer aquest brandon, nosaltres aquí al poble de Les, a part de les salles, tenim l'aro, que està plantat tot l'any a la plaça, es planta el dia de Sant Pere, que és el 29 de juny, amb la col·laboració de tot el poble, és un esforç col·lectiu de tot el poble. I aquest aro se prepara el segon cap de setmana, el segon dissabte del mes de maig, també amb la participació de tot el poble. Sí que són la festa de les, podem dir que són tres parts. Una seria la xasclada, que és el fet de, pues, de baixar un tronc des d'una punta del poble fins a la plaça de l'aro amb unes barres. No hi ha un camió que el baixi, sinó que és la mateixa gent del poble que va baixant fins a la plaça de l'Aro. Una vegada que s'arriba allà, pues, tota la gent pot col·laborar a clavar les cunyes a l'Aro i a fer aquest aro per tenir-lo llest pel dia 29 de juny, que és el dia que es plante, però abans tenim el 23 de juny, que és el dia que es creme, que aquí igual és on participa activament menys gent, perquè bueno, a part dels fallaires i dels que ballen i de la gent que fa el vincau, pues, és difícil de que es pugui fer algo més, i això ja són una mica un grup una mica tancats pel tema de que pues, no hi ha més espai a la plaça, però sí que és veritat que el dia de la xasclada i el dia de la quilla pues, participa tot el poble i inclús gent d'altres pobles que ve del voltant pues, per ajudar a aixecar aquest aro, perquè la veritat és que són molts quilos, és un arbre que té 11 metres i bueno, pues, que pesa una miqueta i sempre l'ajuda de tothom és ben rebuda, no? I aquí bueno, pues, la gent del poble, aquest sentiment de la festa, el té molt arraigat i tots els nens estan desitjant pues, poder tindre l'edat o tindre la força suficient per poder ajudar a fer l'aro i acabar les cunyes amb aquest aro. En quant a lo de desvirtuar la festa i de que hi hagi més fallaires i tot això, jo penso que lo de vendre falles és un error.
penso que la gent que es fa llaire, una cosa és voler tindre l'experiència, els turistes que volen tindre l'experiència de baixar una falla, i una altra cosa és el sentiment fallaire, que, bueno, que surt de dins i que cada un, pues, és una manera de viure això de les falles i disfrutar-ho. Jo crec que una cosa és l'experiència que volen tindre els turistes i l'altra cosa és el sentiment aquest fallaire que tenim tots els que cremen falles des de petits o que ens hem incorporat una miqueta més grans a les falles, però que no és el mateix comprar una falla i baixar-la que fer-te-la tu i disfrutar-la. Jo crec que se disfruta d'una altra manera. Gràcies, Esther. Per interpel·lacions, l'Antoine volia parlar? Podria dir-li. Oui, quand on fait un feu de solstice, il faut pas oublier... Fem una foguera de solstici, vivim amb coses vives, cremem una cosa viva. Quan la matèria viva es casa, s'han de prendre decisions, que no són fàcils. Si volem guardar una tradició pura i dura. Però no oblidem que allò viu, per regenerar-se, necessita temps. Quan treballem amb gramínies o plantes anuals o bisanuals, la decisió d'intentar perpetuar aquesta tradició, aquesta cultura, i poder fer un foc de solstici, és una regeneració força ràpida. A Andorra fem una feina de 10 anys, de 15 anys. Quan es rarifica la matèria prima, hem de trobar una solució. És a dir, menys pressió sobre el bedoll o el bosc. I què fem mentre regenerem el que hem manllevat? Una explotació de bedolls és una fusta que no es valora gaire i, per tant, la gent el talla, agafa l'escorça i fa foc. Però aquest no és l'objectiu. L'objectiu és preservar aquest bosc i s'ha de treballar de manera intel·ligent. Aquesta és la feina forestal, però quan es rarifica la matèria prima ho hem de parar, perquè calen 15 o 20 anys abans que es pot regenerar, es pot replantar, però no s'ha de deixar perdre la tradició, s'ha de trobar una solució alternativa. Encara que a nivell del turisme s'hagi de fer concessions. Però no hem d'oblidar que la matèria prima viva és el que ens fa viure. Fer foc és tradicional, és agradable, però no oblidem que són les nostres terres i s'han de preservar. I si volem protegir les nostres tradicions, també hem d'acceptar fer alguns canvis durant uns anys. Gràcies, Juan Juan. Bé, jo... referent a la pregunta que has fet, penso que és un altre debat, que és obrir un altre debat, no? Pel cas de que ens toca a nosaltres, Bagà i Cerdanyola, jo penso que el relleu generacional doncs està assegurat perquè d'alguna manera, des de que la canalla comença a sortir al carrer, ja s'implica amb la festa i la prova és que aquests dos municipis doncs, han anat fent la festa amb alts i baixos, però sempre l'han anat fent. No hi ha hagut èpoques amb la qual doncs, es deixés de fer, perquè està inclús aquí a Bagà durant la Guerra Civil, per la nit, o sigui, per la vella de Nadal, també es cremava a fer falla. No com anys anteriors, però sí la gent l'anava cremant. No? És un debat que penso que no és fàcil i perquè hi ha molts interessos al davant. Jo sóc partidari, evidentment, de prohibir la venda de fiafalles, però no som l'associació ni tenim nosaltres poder per dir que no es vengui. Són els ajuntaments o les administracions. En aquest cas, hem de recordar que el primer que compra fiafalles a Bagà
és l'Ajuntament de Bagà. Vull dir, l'Ajuntament de Bagà no les fa ni les encarrega algú a fer, sinó que les compra. Llavors, aquí penso que és una mica l'administració qui ha de posar el límit, no? No és el cas de Cerdanyola, perquè en el cas de Cerdanyola en principi no se'n venen, i les que necessita l'Ajuntament o això se les fan ells mateixos. L'alcalde, per exemple, quan necessita una fiafaia, doncs no la va encarregar amb algú, sinó que és ell o algun familiar d'ell qui s'encarrega de fer-les, no? Que no és el cas, en aquest cas, diguéssim, el cas de Bagà, no? I en un altre punt, precisament perquè no es desvirtuï la festa, doncs penso que hem d'anar per aquest camí, o sigui, la prohibició del que és la compra de fiafaies, i que el qui vulgui participar directament a la festa ha de ser ell de l'encarregat o que s'encarregui d'anar a buscar fiafaia, de que algú li ensenyi doncs, com es confecciona, i que el dia de la crema, el dia de la festa, doncs apareguirà amb la seva fiafaia, més ben feta o menys ben feta, però que hagi tingut la satisfacció de que ell ha seguit tot el procés, perquè si no és desvirtuar la festa. I en aquest cas penso que des de les administracions això s'hauria de tenir molt present, perquè precisament pel fet d'haver entrat a la UNESCO, un dels punts és aquest, no? El desvirtuament del que és la festa. Gràcies, Josep. Sí que us demanaré a partir d'ara que anem una mica més justets de temps, si podeu fer les preguntes curtes i les respostes una mica més. L'Albert Roig havia demanat la paraula. Se'm sent? Ara. Gràcies. Jo només per aportar un apunt més al que ha dit el meu col·lega, el Santi, responent a la pregunta que ha fet la persona del públic en relació a la falla andorrana. Si ens vam veure obligats a canviar el material de l'element principal de les falles, va ser precisament per la supervivència de la festa. A finals dels anys 90 va ser precisament, eh? A 95-96 es va fer el canvi de l'element de la falla, perquè si no, possiblement avui no estaríem aquí, en aquesta taula rodona, perquè les falles no haguessin pogut continuar sobrevivint. Però per una cosa molt senzilla, i és que l'administració pública, si no, no ens deixava cremar les falles. El Santi ho ha explicat molt bé, a part del vessant més sostenible, no? És a dir, de no anar a pelar tots els vessos que tenim per Andorra, perquè són molts fallaires i moltes falles, hi havia un altre element que era aquest, eh? El de la pressió per part de l'administració pública, que ens obligava a prendre unes mesures de seguretat que només podíem fer si canviàvem el material de l'element. Però això no vol dir ni desvirtuar la tradició, al contrari, vol dir fer-la per viure. Jo sempre recomano un llibre, que és del Lluís Calvo, editat fa relativament poc i que es diu Llegats, en el qual precisament parla d'això, de com les tradicions o el concepte tradicional no vol dir conservador o quedar-se ancorat en el passat, sinó que precisament és el contrari. El concepte tradició és el de l'evolució en el temps, el de que hi hagin havent-hi canvis en funció de com la societat va vivint aquella tradició i la va mutant i la va canviant. Això passa també, jo dubto molt que hi hagi fallaires que pel fet de que no hi vagi gent a mirar la festa de les falles deixi de cremar falles. Jo crec que no. En tot cas diria molt poc d'aquest fallaire. Els fallaires si ens venen a veure bé i si no ens venen a veure, també. O sigui, continuarem disfrutant de la festa i la continuarem gaudint bé. L'únic que demanarem serà per part de l'administració pública que posi, diguem-ne, el remei perquè els fallaires puguem fer la festa amb tranquil·litat i ells també la puguin gaudir els que ens venen a veure. Gràcies, Albert. Hi havia la Maria Dizil que havia demanat torn de paraula. Endavant, Maria. En relació amb tot el que s'ha anat dient, clar, jo, el nostre cas en aquest sentit, és que tots aquests temes que s'estan plantejant aquí, uns, altres, el límit, el relleu generacional, tot això, és que a Isil ja ho portem debatent des de fa almenys 10 anys.
A nivell del relleu generacional, diguem que el tenim també en estat crític, perquè és veritat que ara hem entrat un conjunt de persones joves que hem pres el relleu dels qui eren en aquell moment els nostres pares i per tant ara estem en una situació bona, però els que venen després són molt petits i hi ha molta diferència d'edat i per tant ens queden molts anys de tirar endavant en aquest sentit. El tema de vendre falles, no vendre falles i demés també és un tema que ens el vam plantejar i jo crec que el bo és saber trobar l'equilibri entre el que hi ha i entre on volem arribar. No? Sí que és cert que ens visita molta gent, sí que és cert que tenim moltíssimes inscripcions de molta gent que s'apunten i que ens envien mails preguntant-nos si podem baixar a falla perquè hi ha altres pobles que així ho fan, però nosaltres ho vam tenir molt clar des del principi. El nostre recorregut, el nostre territori fa que no pugui haver més gent de la que hi ha, ni a nivell de turisme ni a nivell de fallaires. I això ens ha fet prendre moltes decisions. El tema del material de falles i demés, és el que deia el representant francès, no? que evidentment estem jugant amb elements naturals i que pot haver-hi una manca de recursos a curt o llarg termini en determinats territoris. A nosaltres això, per sort, no ens passa, però sí que és cert que tampoc hem volgut mai canviar la forma o la manera de fer les falles. Nosaltres el dia 1 de maig quedem tot el poble. En aquest cas hem sabut acollir la gent que té una segona residència i venen amb nosaltres a fer falles. I, de fet, fa molts anys que venen i que les gaudeixen igual que nosaltres. No per ser de fora, s'han sentit exclosos amb aquest punt, no? I només volia recalcar una mica això, el saber trobar l'equilibri. Gràcies, Maria. Hi havia una pregunta al públic? Endavant. C'est plus une remarque qu'une question. És més una observació que no pas una pregunta. Parlo per l'associació Saps Meyer, que està a la Vall d'Aran, a la banda espanyola. I hem reactivat les festes del foc fa molt poc, aquest any, al mig de la pandèmia, amb el Covid, etc. És a dir, que teníem les millors condicions pensables, però també amb l'urgència i el símbol que les festes del foc són també una manera de sortir d'aquesta pandèmia i de purificar i d'unir al poble i sortir d'aquesta pandèmia. És per això que nosaltres ens vam reunir per reactivar aquestes festes del foc ara. I és només una observació. És un missatge adreçat a l'Esther per dir-li que des de Boxen és el nostre veí i sentim molta amistat i molta admiració per la feina que fan amb l'associació de Salles i ens van animar per reactivar aquestes postes del foc. Això ja té repercussió en els pobles al voltant, perquè vetren i reactiven. Pensa també en reactivar les festes del foc. La Vall d'Aran vol reactivar-ho, vol reactivar els focs de la foguera de Sant Joan. Ens hem adonat en fer la quilla, la xassada, la preparació del brandó i la quilla. I ens vam adonar que cada etapa inclou una alegria i era molt important per a la perennització d'aquesta festa. Triar el lloc perquè partim de zero, l'origen del tronc, la manera de treballar, la manera d'implicar la gent i cada etapa i cada microetapa de manera de transportar la microetapa i la integració de l'Ajuntament, la implicació del poble, de l'Ajuntament,
cada element contribueix a les ganes i a l'aprenització. Parlo d'aprenització, però estem a l'inici només. I això fa que tot això generi aquestes ganes d'aquesta festa. I penso que cada microtria s'ha de fer en plena consciència per garantir la continuïtat d'aquesta festa en el temps i les ganes aparellades, perquè les ganes garanteixen la durabilitat d'aquesta festa, la sostenibilitat d'aquesta festa. Felicitats! Esperem que segueixi així. No, que vull parlar en aranès, un poc parlar tot en català, espero que em vas poder comprendre. No són qüestions, són dues remarques més, és tot el que he estat dit. Donc, déjà, primer caso, que cal pensar que en comença també en barussa, que ja ho hi ha, també, que ja he char, ho he xaià, que és el que podem aprendre a falla major, més que ja hi ha també en força viatges, un segeu, que són pràctiques que són abandonades, més que ensajam nosaltres, a l'estat que comences, de tornar a ençar. I l'autocaus, quan se parlava de vegetació i d'entretenir, de gestió de la biodiversitat, d'amb el rest, justament en comences, bon, si se parla de pedui, que hi ha en certs endrets el problema al revés, que ho dic, que la vegetació que entén d'estufar tots aquests viatges. Menys en menys de ramats, de pageses, els viatges que són estufats de vegetació. Donc, hi també hi ha donat el que cau prendre en compte en la nostra reflexió col·lectiva. Un catau, en xas. Gràcies. Algú vol fer alguna aportació més? No? Pues, si us sembla tots bé, ho deixarem aquí la taula rodona de l'àmbit 2. Gràcies a tots per haver col·laborat i gràcies a l'organització d'haver convidat a tots i a tots els que heu assistit telemàticament o a la taula. Gràcies, una abraçada a tots, que fa dies que no ens veiem amb alguns. Cuideu-vos, bona tarda. Gràcies. Apareix una dona amb ulleres i mascareta negra i presenta. Es diu Dolors Clotet. Bona tarda. Continuem la feina. Els vull presentar la senyora Matilde Lamot, que és representant del CIRDOC, l'Institut Occità de Cultura, que ens parlarà del descobriment de la comunitat dels Brandons. Quan vulgui, senyora Lamot, té un temps de 15 minuts. Posteriorment farem una presentació a càrrec de Txell Pedrals sobre un seguit d'entrevistes a fallaires, organitzadors i gestors de les festes del foc. Endavant, moltes gràcies. A la pantalla, la ponent Matil Lamot. Alors, nous allons continuer sur... Bé, doncs continuarem parlant del Brandon, de Txaia, a la part occitana dels Pirineus. I per començar, tenim un vídeo molt curtet que us mostrarem perquè entengueu què és el Brandon. Perquè quan us expliquem que és un treball de la fusta, amb unes taques, amb unes falques, ho entendreu molt millor després d'aquest vídeo i després us explicaré de què estem parlant. A la pantalla, unes imatges sobre la festa dels Brandons a Banyers de l'Uixón. Bon. C'est une vidéo très très courte parce que c'est pris par un drone. És un vídeo molt molt curt perquè això ho ha filmat un drone durant el Brandon de Figat d'aquest any. És un Brandon que fa uns 10 metres d'alçada. No tots són tan alts.
no tots són tan treballats, però sí que, com deia l'Antoine fa uns moments, hi ha unes petites variants i algunes tipologies amb variants petites. Aquest brandon de Sant Joan, Echa Echaya, té, i el de Barbús té una característica comuna, que és un arbre que es treballa durant bastants dies, que sol ser un pi o un faig, que és, en el qual s'obren i es posa a secar i s'inserten una mena de punyes abans de cremar-lo per Sant Joan. La classificació de les falles, ares i brandons a la llista del patrimoni material de la UNESCO del 2015 tenia uns efectes bastant limitats pel que fa a la part francesa del Pirineu. Perquè, de fet, a la vessant francesa el que es va inscriure va ser el canton de Luchon, és a dir, Luchon i nou municipis i el municipi de la Barbús. Aquests pocs actors implicats en aquesta candidatura respecte de la pràctica s'explica perquè no vam tenir temps d'organitzar o de participar en el muntatge d'aquesta candidatura i també per jocs de polítiques locals. Bé, i teníem algunes persones que van voler participar perquè ja estaven implicats i altres no es van manifestar i, per tant, no es van incloure en aquesta convocatòria. En canvi, al territori francès, ja us deia aquest matí, hi ha molts brandons. Hi ha almenys 90 municipis que cremen el brandon per Sant Joan. Aquesta implicació d'un projecte de la UNESCO reflecteix una pràctica menys intensa o, més aviat, només ens mostra una part d'aquesta tradició i indica, per tant, una consciència identitària o patrimonial menys forta que la que teniu a Catalunya o Andorra. Quan us explicava sembla que ha tornat a començar ara. Com veieu en aquestes imatges, les quatre fotos de baix són els brandons que es fan a Barbús i Comenges. Hi ha unes petites variants, alguns són de palla, altres no del tot. Alguns no tenen gens de palla i tots tenen unes cunyes inserides, però tots tenen la mateixa forma. Alguns tenen una base, un sòcol, d'altres no, però cadascú té el seu, però sempre és un arbre amb un treball fet en el tronc. Quan us explicava, per tant, no sé per què em fa això aquest vídeo. Aquí veieu com es treballa durant diversos dies i això ho fan algunes persones, mai són un grup molt, molt nombrós. També és una diferència amb l'altra banda dels Pirineus, on hi ha molta gent que es dedica a fabricar les falles. Aquí són el comitè de festes, alguns voluntaris, un grupet d'homes que treballen aquest arbre durant diversos dies. Des del punt de vista històric, com a casa vostra, aquesta festa es desenvolupa al voltant de les festes de Sant Joan. Està relacionada amb el solstici d'estiu. Sempre es parla de rites pagans i a nivell científic jo no penso que s'hagi d'anclar això amb l'antiguitat sense que tinguem proves científiques.
Per mi és una festa de Sant Joan que està, sabem que es fa des de l'època medieval i pel que fa als rites del solstici no en sabem res. Als Pirineus centrals tenim uns arxius que ens diuen que aquesta pràctica existeix des del segle XVII, a Bagnères de Bigorre, que està totalment fora d'aquesta àrea geogràfica de la qual us parlava. Allà fan un rondon que l'anomenen de Haya i en un llibre de contes parlem d'una flama d'un tronc que es diu Haya a 1575. I aquí tenim això i es parla també d'un relat de viatges al 1655 on es parla d'un també el viatge al poble d'Arnaud-Guillem es parla de 30 sous per al brondon a la comptabilitat del poble. On a également, alors, també tenim una pràctica que es feia a la regió de l'Ariège, però que també es feia a alguns indrets de Comenges, en 1936, explica que hi havia uns nens que preparaven unes torxes que anomenaven faros i que feien voleiar pels aires. Tenim, per tant, algunes fonts històriques i els etnògrafs del segle XIX podem tenir una font diferent, que és la de les despeses, on es parla de les despeses ocasionades per la compra d'un arbre. Aquí tenim els arxius de Bagnères de Luchon de 1938, on hi ha unes despeses per al brandon. Alors, si aujourd'hui la part religieuse, la part religieuse, si avui la part religiosa ha perdut importància, alguns indrets com a Bagnères de Luchon encara és el capellà qui encén la flama amb l'alcalde és una situació molt minoritària, però en canvi l'aspecte social sí que és present. A la posta del sol, una personalitat reconeguda encén el brandon, pot ser l'alcalde, o pot ser algú que es digui Joan, això es fa també a Bertrand, i s'anirà consumint a poc, les flames es van escapant per a la xemeneia, perquè l'arbre està tallat, i a poc aniran caient uns trossos d'aquest tronc, unes telles, que són símbol de bon auguri o de mala sort en funció de cap a on cauen. I de tant en tant s'agafen algunes brases, uns trossos de carbó que es diu que porten sort. Els habitants de Labaús i de Comenges tenen realment el brandon de Sant Joan. És rebut per la comunitat com un afer important, unifica molt la comunitat. Aquí veiem tot de gent asseguda a una taula amb tot el poble. No hi ha ningú més, però els habitants del poble hi són tots. És una manera
de fer aquesta, de trobar la relació amb els, les persones, de, amb els veïns i de compartir, de fer un àpat de germanor que de vegades el paga l'Ajuntament. Si hi ha poques invitacions als turistes és perquè l'Ajuntament paga l'àpat en aquests habitants del poble perquè és un factor social. Esclar, si vinguessin tots els turistes potser no podríem tenir aquest aspecte social. Tenim diferents estructures en funció del municipi que participen en l'organització de l'esdeveniment. Tenim el comitè de festes, els voluntaris que poden també... Aquestes tasques són compartides amb l'Ajuntament. Per exemple, tenim uns que s'ocupen del tronc, els altres del que porten al bar. I alguns indrets, com a Bagnères de Luçon, espera, tornaré enrere. Aquí, a Bagnères de Luçon. Això no és representatiu de tot el que es fa als altres llocs, però sí que en aquest municipi de Bagnères de Luçon, és un dels més importants i és el que forma part de la candidatura de la UNESCO, tenim aquest brandon on les associacions de la ciutat participen en l'animació segons una escenografia ritualitzada. Tenim una orquestra, tenim uns balls, tenim un cercavila. Està ritualitzat, com és molt protocolari. En canvi, a la majoria dels pobles, aquest foc només està animat amb algun grup musical o els cants tradicionals o sovint un muntatge amb un equip de so per difondre música tradicional. Podem sentir música de Nadal o peces més contemporànies. Apareix un mapa de la zona de Comenges. Oui, après, justement. Hop là. Non, ça part... Ça part tout seul. Voilà, c'est bon. Aquí. Alors, là, je vous ai mis une carte. Aquí, j'ai posat un mapa. Això és un cens que es va fer el 2021. El vam fer amb l'ajut de membres del Museu de Mireia, també, que heu treballat molt en aquest territori, que m'ha ajudat a completar aquest mapa. I quan us parlava d'aquests 90 municipis, sí que hi ha un dinamisme considerable. Aquí tenim aquest inventari tipològic on només diu on hi ha fogueres, sinó quan hi ha un tronc que et haia, el brandon, amb aquestes cunyes que us mostraven. Així que això mostra la pràctica que està ben viva. Els taronges són intermitents, és a dir, que de vegades s'han trobat en algun municipi del costat per mantenir-ho, però això no es fa cada any. I en groc teniu els que han desaparegut. Així, des de 2015, hi ha alguns brandon que ja han desaparegut. Això ha permès veure uns models recurrents d'organització per l'animació de la festa, pel treball de l'arbre, amb innovació com sistemes, per exemple, a la Vall de l'Agust, on municipis molt petits s'han posat junts, s'han ajuntat, perquè cada any
no siguin els mateixos que hagin de portar el pes d'aquesta festa, perquè són molt pocs habitants. Això també ajuda als ajuntaments. Aquí això seria un inici d'aspecte més institucional, per exemple, a nivell de la Barús, l'Ajuntament va encarregar 25 cabres, van fer una compra agrupada, o altres grups de municipis de l'Alta Garona també van fer una compra conjunta de material. És a dir, que sí que les institucions intenten organitzar-se, però això vol dir que també existeixen uns problemes interns. I després us parlaré d'aquestes dificultats. El que fa la transmissió és una tradició oral. No tenim escoles de Brandon com somia l'Antoine, potser tot arribarà. És un aprenentatge en immersió, és a dins, aprèn perquè es troben en el lloc, en el moment adequat. I aquest aprenentatge del treball de l'arbre o l'animació de la festa es fa de manera informal. Hi ha molt pocs brandons nous. No tenim la mateixa problemàtica que teniu aquí a Catalunya. No hi ha hagut molts efectes de la UNESCO perquè no hi ha pràcticament cap municipi que hagi dit mira, jo també ara ho faré, m'hi posaré. Sí que el que intentem és que la tradició perduri perquè, com ho deia, com deien Charles i Antoine, el problema que tenim és el de que la festa o la tradició perduri, tenim problemes de transmissió generacional. Alguns municipis sí que han tornat, per exemple, a Guards de Luchon, amb aquesta festa després d'una interrupció de 30 anys, on el pare d'una persona que ho havia fet fa 30 anys ho ha transmès a les joves generacions. I ara us parlaré de les amenaces, perquè si no ha tingut molts efectes és perquè hi ha poca consciència patrimonial. Sí que la gent està orgullosa del brandon del seu poble, però això queda dins del poble. Aquesta dimensió identitària és molt limitada. I del costat de Catalunya o d'Andorra es busca limitar la massificació i, en canvi, nosaltres el que volem és que vingui la gent i, sobretot, que vingui la gent del poble. No estem parlant de turisme ni de massificació, sinó intentem que la gent del poble s'interessi per aquesta tradició. Val a dir que és un territori de muntanya que no pot acollir tothom qui ve de fora. Per exemple, a Besançon tenim unes pendents molt importants, per tant, no hi ha lloc per aparcar i no tenim lloc per acollir centenars de persones. També hi ha unes malalties dels arbres a Besançon. Estan patint perquè hi ha una malaltia que està afectant diferents arbres. Tenim la problemàtica de la transmissió, aquest saber fer que no s'ha transmès, amb algunes ruptures, de vegades es pot modificar, però de fer com respectar la intimitat del poble i gestionar al mateix temps l'afluència turística si el municipi vol fer-ne una festa turística. És un tema delicat
perquè hi ha aquesta part del patrimoni que s'ha de respectar i s'ha de continuar, però també s'ha de respectar aquesta relació social que té una dimensió molt, molt local i de poble. I hi ha d'haver un equilibri entre les dues coses. Últim punt important, els municipis haurien de tenir en compte aquest problema a nivell d'urbanisme, perquè de vegades, per exemple, el 2020 no hi va haver-hi Rondon i una persona va comprar una casa al costat de la plaça i que va amenaçar de posar una denúncia si es feia foc al costat de casa seva. Per tant, ens vam preguntar si hi havia una distància reglamentària entre les cases i el foc de Sant Joan. O sigui, a nivell de l'urbanisme també pot malmetre aquestes pràctiques. I aniré acabant. Bé, aquest projecte potser farà que la gent prengui consciència d'aquest projecte patrimonial, veure com ho podem preservar, perquè per nosaltres el que és important és que segueixi existint aquesta pràctica, aquesta festa. A la pantalla apareixen Matilde Mot i Dolors Clotet. Ara, tot seguit, hi haurà una intervenció que no estava prevista inicialment, però per qüestions logístiques l'organització la inclou en aquests moments, us demanem disculpes. Intervindrà la senyora Mireia Guil, si pot pujar a l'estrada. Apareix la senyora Mireia Guil. La Dolors l'acompanya al seu lloc. Se saluden amb la Matilde. La Mireia parla amb la Dolors. Apareix una imatge i sobreimpressionat en blanc hi ha escrit una recerca antropològica al Pirineu, el cas de les festes del foc dels solsticis als Pirineus. Mireia Guil Egea, Universitat de Barcelona. Simposi Festes del foc dels solsticis al Pirineu. Mireia Guil apareix amb un ordinador portàtil. Sí, ara us presentarem a la Mireia Guil, que ve en representació de la Universitat de Barcelona. Ens farà la comunicació que tenia prevista per demà, que durarà 15 minuts. Sobre reflexions metodològiques al voltant d'un treball de camp al Pirineu, el cas de les festes del foc dels solsticis al Pirineu. Endavant, Mireia. Ara? Sí. Gràcies per haver-me inclòs, finalment. Bé, bàsicament el que em plantejava amb aquesta presentació és una mica un exercici d'honestitat. És a dir, molts de vosaltres, he parlat amb molts de vosaltres des del 2018 i pensar que era una manera de, una gran oportunitat d'explicar quin és l'enfocament que jo hi faig a la meva tesi. Moltes vegades s'ha pensat no?, que la meva tesi seria molt exhaustiva, que hi hauria un treball d'arxius, i no, ha estat una tesi plenament basada en el treball de camp i en l'antropologia fins a un punt màxim, no?, d'entrar i profunditzar massa en les relacions amb els pirinencs i quedar una mica abduïda, no?, per ells mateixos. Aleshores, passem? Podem passar? Bàsicament, l'estructura que jo us volia presentar per aquesta presentació és bàsicament com arribo jo a dedicar-me a les festes del foc, una terrassenca
del Vallès amb una vinculació no gaire forta amb el Pirineu, és a dir, com aterro jo al Pirineu, i després la mirada teòrica que jo hi aplico, és a dir, quin és el meu interès en relació a les falles, és a dir, jo no estudio les falles en la seva complexitat i en la seva globalitat, i en alguns dels aspectes que hem treballat aquí, que jo abordo, però n'hi ha molts que no treballo, no? Doncs era una mica presentar quins són aquells aspectes que a mi realment m'interessen. Després, com interpreto jo, com entenc jo el Pirineu, no? Que és l'espai on desenvolupo la recerca, i després com l'etnografia ha marcat precisament aquest camí, no? I després una mica una reflexió final de com es passa d'aquesta esfera més acadèmica a l'esfera més personal. Una més. Va. Bàsicament, la meva formació, com molt sabeu, és en literatura. És a dir, el que m'interessava fer-vos notar és com havia passat, com havia fet jo aquesta transició de la literatura als folcloristes. És a dir, jo vaig ser una persona, una gran lectora, no?, d'Àngel Guimarà, de Terra Baixa, i sempre, sempre havia estat víctima, no?, d'aquesta imatge del Pirineu com un Pirineu ancestral, no?, és on podia trobar aquella medievalitat o aquell espai que a mi sempre m'havia agradat tant, no? Llavors, el meu treball va ser, és a dir, jo vaig ser víctima de la mirada evolucionista, no?, jo vaig ser víctima d'aquells antropòlegs evolucionistes i, de fet, me'ls vaig creure, no?, i, de fet, el meu camí cap a l'antropologia comença en el moment que qüestiono justament la mirada dels evolucionistes i, per tant, qüestiono també la mirada dels folcloristes, no? Per tant, passo d'aquella lectura romàntica del Violanici Morra a una lectura basada més en l'antropologia i, per tant, una lectura crítica dels folcloristes. Com arribes, no?, des de l'antropologia, com aterres a les festes del foc, no? Bàsicament hi ha una lectura que de fet el llibre hi és allà, no?, que és sobre la Vall de l'Avança, que és una de les meves valls preferides del Pirineu. I aleshores la meva pregunta era, jo volia fer patrimoni, volia fer Pirineu, no? Però bàsicament que era del Pirineu al patrimoni o del patrimoni al Pirineu, no? Què anava primer i què anava després. I després bàsicament va ser una proposta per part dels meus directors de treballar sobre les festes del foc en concret. Val, ara, bàsicament, com he abordat jo aquesta mirada teòrica? És a dir, com he passat de l'antropologia del patrimoni al treball de la UNESCO? Bàsicament, la meva recerca va al voltant de les polítiques de la UNESCO. És a dir, a mi m'interessen les falles des que les falles es declaren part de la UNESCO, no? És aquí on comença el meu espai d'anàlisi, la meva arena patrimonial i el que m'interessa abordar, precisament, no? Per tant, no me la passeu, si us plau. Vale, bàsicament, d'antropologies n'hi ha moltes, no? És a dir, és aquesta idea, no? Hi ha com es passa de l'antropologia a les antropologies, no? El que m'interessava era aplicar una mirada antropològica al patrimoni. I per començar, un aspecte bàsic era trencar aquesta idea del patrimoni com a cosa i començar a concebre el patrimoni com a verb. En el moment que concebo el patrimoni com un verb, concebo el patrimoni com un espai de conflictes, no? I, per tant, la UNESCO el que em permetia a mi és estudiar el patrimoni com un espai d'anàlisi, com un espai de conflictes. Això no vol dir que no hi hagués un treball d'anar enrere, de veure per què hi ha aquells conflictes. És a dir, jo passava d'una etnografia, no?, del que jo trobava, però també me n'anava a les arrels. M'era important veure d'on venien tots aquells conflictes, per què sorgien. I precisament un moment culminant en la recerca, que en un primer moment no ho vaig saber veure, va ser l'arribada de la Covid. La Covid ho trastoca tot. La Covid és un mirall. La Covid el que fa és alterar, accelerar una sèrie de problemes inherents que jo havia anat recollint a la recerca el 2018 i el 2019 i que de cop i volta el 2020 i el 2021 afloren amb una força exponencial, no? I és en aquests moments que jo pensava que la meva recerca s'havia aturat, que la meva recerca començava i prenia força, no? Ara sí, passem. Aleshores, com arribem de la UNESCO al Pirineu, no? De fet, no sóc jo qui arriba de la UNESCO al Pirineu, sinó que són els pirinecs mateixos qui van a la UNESCO o qui van a trucar a la porta de la UNESCO. Sobre el que és la UNESCO, no? De quin podríem fer una altra tesi, no? És a dir, què s'interpreta que és la UNESCO? Què entenem tots per UNESCO, no? Bàsicament, la mirada que jo aplico a la UNESCO és una mirada que ve de l'antropologia crítica i que, per tant, qüestiona la UNESCO com un motor d'uniformització i d'estandardització de certes pràctiques culturals. No només les falles, sinó moltes altres de les pràctiques que s'inscriuen, no? I la mirada que a mi m'interessava veure era una mirada
en certa manera, històrica, no? De com de la UNESCO hem passat d'una convenció del 72, d'un patrimoni mundial, d'un patrimoni cultural, d'un patrimoni natural, a un patrimoni cultural immaterial. És a dir, és molt important entendre el context en què inserim les falles. Les falles formen part d'una llista representativa del patrimoni cultural immaterial, però aquesta convenció de la qual penja aquesta llista té un històric al darrere. És a dir, la reivindicació d'aquell patrimoni petit, aquell patrimoni subaltern, o que fins i tot els francesos em deien en molts contextos le petit patrimoine, no? És a dir, aquell patrimoni xic, no? Per tant, el mateix concepte de patrimoni cultural immaterial en si mateix ja implica una patrimonialització del concepte. Ja no és folklore, és patrimoni immaterial. Què implica i què no implica aquest canvi, no? Jo crec que aquesta reflexió és important tenir-la en compte sempre que parlem de patrimoni cultural immaterial, que al cap i a la fi no és res més que un terme que s'inventa, no? En certa manera, que s'inventa però que té uns hereus, no? I que, per tant, el que és important és veure la genealogia. Per què avui parlem de patrimoni cultural immaterial i per què aquest concepte ha pres tanta força, no? I l'altre aspecte que m'interessava veure, no? Com es passava de les candidatures a la candidatura, és a dir, hi ha moltes possibles candidatures i en aquest cas a mi el que m'interessava és estudiar una candidatura pirinenca. I per què? Perquè justament una candidatura internacional i en aquell moment la UNESCO el que estava fent era propiciar candidatures internacionals. És a dir, aquelles candidatures internacionals tindran més pes i aquelles candidatures internacionals podran entrar i posicionar-se per davant d'altres. Per tant, també hi ha un interès polític i no l'hem d'oblidar. Entrem ja al Pirineu. Com era la meva idea, no? Al voltant del Pirineu. El Pirineu és una frontera, no?, que s'acaba forjant amb aquest tractat dels Pirineus, per tant, és una frontera arbitrària i artificial, i jo no seré la persona ara que farà un estudi extens sobre aquesta idea perquè ja s'ha treballat prou, no? Però sí que hi ha una data clau, que és el tractat dels Pirineus, i llavors hi ha tot una sèrie d'espais, no?, que han estat estudiants. Xalins va estudiar precisament la frontera de la Cerdanya, Brunet ha estudiat molt, no?, la frontera del Comenge amb la idea de la Vall d'Aran, no?, la Vall d'Aran on es posiciona, queda més amunt, queda més avall, no? Hi ha certs espais de conflicte en la constitució d'aquesta frontera, no? Moltes vegades, per simplificar, i volem equiparar, i de fet la UNESCO equipara, no?, quan parla d'estats, aquesta idea de frontera, nació, identitat, és una equació totalment insuficient. És a dir, aquí tenim gent de la Vall d'Aran, gent de Bausen, ells se senten connectats amb el Comenge, no? La seva diòcesi havia estat Sant Bertran de Comenge, hi ha una relació evident entre aquestes valls, i hi ha hagut aquesta relació. Hi ha Lies et Passerie, que hi són, i que encara avui se celebren en forma patrimonial, no? És a dir, com la pujada al Port de Salau, no és res més que un reducte patrimonial del que havien estat aquestes relacions entre pastors d'una banda i l'altra. Per tant, la frontera, més enllà de simplificar-la com un espai de límit, també pot ser com un espai de contacte, no? I Schallings ja ho deia, no?, que les identitats estatals no només es construeixen des del centre cap als exteriors, sinó que des de les fronteres també són molt importants en la constitució d'aquesta idea d'estat, d'aquesta idea de comunitat. Val. Passant del Pirineu, baixem a les valls, no? A mi el que m'interessava no era treballar per estat, sinó que era treballar per valls. Per tant, va haver-hi un moment en què havia de seleccionar, hi havia moltes valls que formaven part d'aquesta candidatura, i per tant, el que jo volia fer era seleccionar aquestes valls. Per què? Per què em semblaven tan importants aquestes valls? Doncs perquè bàsicament hi ha molts documents, no? Aquelles ordinacions de les valls d'Àneu, per exemple, o les ordinacions d'Espot, que eren diferenciades, o a la Vallée de la Bagús, no? Vaig fer la recerca a la part francesa, hi havia uns documents que establien una normativa interna, no? Uns reglaments en clau de vall, no? És a dir, que la vall era un element important per marcar la identitat d'aquestes muntanyes. Vaig ràpid, eh? Ara anem cap a la metodologia, és a dir, com és el meu treball? Jo dic que l'etnografia ha estat el meu camí, és a dir, jo no he pogut construir la tesi sense haver fet el treball de camp prèviament, és a dir, és a partir de les dades de l'etnografia que començo a construir. Per tant, ho sento molt, tots ho sabeu, que la meva tesi és una tesi molt lenta, no? Quin treball bibliogràfic he dut a terme? En principi, hi ha aquelles fonts primàries i secundàries. El meu treball als arxius no ha estat exhaustiu, és a dir, jo he anat als arxius en tant que els meus informants s'han remès a certs documents. A mi el que m'interessava estudiar era el discurs que feien aquests informants sobre la validesa d'aquestes fonts, no les fonts en si mateixes. No tinc una formació d'historiadora i, per tant, la meva ambició en cap cas és de fer d'historiadora en aquest treball. Tanmateix, els arxius no només són per historiadors, igual que el treball de camp no només és per antropòlegs, és a dir, tant uns com els altres ens necessitem, no? I per tant, jo he hagut d'anar als arxius en tant que antropòloga, però en tant que antropòloga, en què unes dades que emergeixen al camp l'han remès cap als arxius. I l'altre aspecte important a destacar és el tema del marc teòric
al voltant de la festa. És a dir, hi ha hagut molts estudis sobre la festa, no? I de fet, molts dels autors que han escrit llibres i que sempre m'han orientat i han estat a prop estan aquí, i crec que el treball que ells han fet és molt valuós. Per tant, calia fer un treball diferent. És a dir, jo no podia seguir treballant en les línies que havien fet el Xavi Ferrer o l'Oriol Riart, sinó que caldria buscar un filó diferent, i és precisament la candidatura de la UNESCO la que m'oferia aquest nou filó i aquesta nova interpretació. El treball etnogràfic, no? La selecció de les unitats d'anàlisi sempre és un tema complex, és a dir, quines valls sí, quines valls no. Al final, és una decisió una mica arbitrària, el que buscava eren valls diferents i valls en què jo tenia certes facilitats. Totes les valls són igualment interessants, no hi ha valls més interessants i d'altres que ho siguin menys, sinó totes són riques i, de fet, ara mateix, no? Si hagués de tornar a fer la tria, de fet, no sé quines valls triaria i tornaria a tenir el mateix problema. El tema de l'observació participant com a tècnica, no? Jo em pregunto moltes vegades què he fet, observació participant o participació observant, no? Perquè, de fet, quedes tan imbuït, no?, per aquests pirinencs que al final costa distingir quina és la teva funció, i, de fet, això m'ha costat molt per objectivar i poder analitzar totes aquestes dades. I l'altre aspecte important és el tema de les entrevistes, no? Sempre pensem en clau formal, no? Faré aquestes entrevistes, ho faré d'aquesta manera, i al final l'etnografia m'ha portat a fer grans converses informals en el marc de molts cafès o mentre anàvem a pasturar, perquè la festa de les falles, aquí només parlem d'aquesta festa, però s'insereix en uns contextos àmpliament complexos en què aquesta festa és una festa més de les moltes festes que n'hi ha. Hi ha la festa de la transhumància, hi ha valls en què la festa de la transhumància és la festa i no és la festa de Sant Joan, encara que també la celebri, no? Per tant, és important situar aquesta festa dins del seu context festiu, dins del seu context social. Hi ha moltes festes, totes estan implicades i no totes tenen el mateix sentit, el mateix significat. I ara ja, per acabar, volia fer un petit cap al final. Següent. I aquí volia fer un petit homenatge a un dels meus informants que va morir fa un any. I, perdó, que m'emociono. I que precisament el que feia notar és que la festa de les falles va més enllà de la festa de les falles, no? És a dir, o la festa del Brandon o la festa de Char, no? Vull dir, el treball de camp t'ensenya que més enllà del Brandon, que fèiem un dia a l'any, el que fèiem cada dia era sopar, el que fèiem cada dia era cantar, el que fèiem cada dia era fer confitura i el que fèiem cada dia és flor, no? I crec que més que una experiència acadèmica és una experiència personal. Apareix una cartela amb una imatge d'unes fogueres, sobreimpressionat en blanc, gràcies per la vostra atenció, i el seu correu electrònic, mguil@ub.edu. També apareixen els logotips de la Unió Europea, Interreg, Ministerio de España i Universitat de Barcelona. Mireia i Matil marxen de l'escenari i apareix Xavier Pedrals al faristol. Bona tarda. A continuació van unes entrevistes. Anem una mica fora de temps i, per tant, algun dels vídeos que s'havien de passar es passaran demà. Són unes entrevistes triades amb testimonis molt especials. Hi ha, entre ells, hi ha els dos alcaldes, hi ha el Llorenç Pedrals, que és rellevant perquè té records molt importants després de la Guerra Civil. Hi ha la Paller Ripoll, també molt rellevant, precisament perquè per la poca diferència de temps té records d'abans de la Guerra Civil, perquè tots dos són testimonis que situen les coses molt a lloc i en el cas Baganès van permetre identificar ben bé la desaparició de la baixada de falles, sobretot per al testimoniatge de la Paller Ripoll, que era filla de campaner i que assistia amb el seu pare a la baixada de falles. De Sant Julià de Cerdanyola hi ha la Imma Casals, que és una gran coneixedora de les tradicions i de la Fia Faia en especial. Ja ho eren a casa seva, ja ho era la seva iaia. I ja després hi ha els dos alcaldes, de Bagà i de Sant Julià de Cerdanyola, i al final l'organització em va demanar a mi també unes quantes preguntes. Ja comencem ja amb aquestes entrevistes que ens semblen rellevants i de molt interès per tots vosaltres. Mentre sona la música, apareixen imatges de les festes del foc als Pirineus. Apareix una cartela blanca i sobreimpressionat en negre hi ha escrit: projecció audiovisual d'entrevistes a fallaires, organitzadors i gestors de les festes del foc. En blau fosc, Fia Faia, una festa d'arrels profundes.
Soc en Llorenç Pedrals, tinc 87 anys i tota la vida he estat amb la FIAFAIA. Des del 2001 que es baixa de dalt del City. Això va ser una gran idea del Xavier Pedrals, perquè quan no era així corríem per allà al carrer cridant FIAFAIA, FIAFAIA, nostre senyor ha nascut a la paia. I el Xavier va tenir aquesta gran pensada. Aleshores, el dia 24, ens trobem tots a dalt, a mig City, que hi ha un planell. Allà ens trobem i hem sigut, per exemple, l'any passat érem uns 140 i tot això. Què vol dir? Que quan el sol ja s'amaga rere penyes altes, és quan ja encenem tots plegats la FIAFAIA. Una gran foerada. I comencem a baixar. Pràcticament es converteix en una serp de foc. A mesura que es van acabant les falles, les tirem allà i es converteix en un foc. I el jovent salta per sobre i després fem la ballada final, que és la ballada de la FIAFAIA. És una festa entranyable. Jo, veritablement, la porto dintre el cor i la sento i l'estimo molt. Corre per davant de casa, érem dos o tres, i amb una FIAFAIA petita, i ja tenia uns 10 anys o això, i mira, corria per allà davant de casa sense allunar-me gaire. I anava cridant, FIAFAIA, FIAFAIA, i és el record aquest, ja tota la vida. Tinc 6 nets i tots amb la FIAFAIA. I quan baixem del City, doncs bé, tinc gairebé pràcticament tota la família darrere meu. De l'herba aquesta, la que fa l'àrea Leucanta, vulgarment la FIAFAIA que diem aquí a Bagà, doncs fer-ne una torxa d'uns 3 metres i ben lligada, i si és seca, doncs crema, no hi ha cap problema. I després, tu la pots fer durar el que vulguis, perquè si la FIAFAIA l'agafes sense moure-la, es va consumint. En canvi, si la voltes una mica i la fas d'això, s'encén. O sigui que, segons, quan baixem del City, ja veus si et durarà fins baix al parc de la vila o no, i llavors mous més o mous més. I és emocionant, sí, quan, si un ho sent, perquè és una festa que està dintre el cor, la sents entranyablement, doncs sí, és emocionant. A mig octubre això ja es pot començar a collir, perquè a més encara ja està força sec això, si no encara està amb aquella flor blanca tan maca, llavors seria un pecat agafar-la. Llavors esperar que estigui seca. A Cerdanyola hi posen un pal al mig, o sigui que és la FIAFAIA i l'aguanten per mitjà d'aquell pal. Més que ho tens de la festa, però inevitablement, és la germanor que genera. És allà no hi ha ni grans, ni petits, ni rics, ni pobres, ni... Tothom està germanat. L'objectiu és comú, la cremar la FIAFAIA. Dono moltes gràcies amb el Xavier Pedrals, que és el que ho ha animat. El moment que s'encenen les falles és una foguerada impressionant. A la plaça dels Grans de Pinós, de tantes FIAFAIAs cremant això, que inclús els ulls ploren i fan mal i t'has de posar un mocador a la boca per poder respirar això. Però és entranyable, la veritat és entranyable. I els que la sentim en gaudim molt, molt, moltíssim. Els nostres nets, els nostres que ven darrere nostra, que continuïn igual o més celebrant la FIAFAIA. Ara et dic jo que, clar, és una festa centenària, vol dir que espero que sí, perquè nosaltres ho hem rebut dels nostres pares, doncs es va cridant FIAFAIA, FIAFAIA, nostre senyor ha nascut a la paia. Soc la Maria Paller Ripoll Alta Riba, i sóc la filla del campaner de Bagà. De primer, una mica
de empipador, perquè ens feien fer la canalla petits, ens feien fer la fiafaia a dalt del balcó i no ens podíem moure. Però així que podíem, ja baixàvem a baix i llavors ja començàvem a córrer, corríem tot el poble amb la fiafaia encesa. I no havia passat mai cap desgràcia, eh? Això és una cosa que sempre hi penso, eh? Penso, mare de Déu, amb el que havíem arribat a córrer per tot el poble i no s'havia fet mai foc al lloc, no s'havia encès mai res. I me'n recordo que la muntaven a terra, el meu pare la muntava a terra. Sí. I és clar, des del... començava pel capdamunt i més gros, fins que s'acabava la fiafaia. L'herba, eh? No la fiafaia, no la faia, no sé, la faia devia dir, l'herba aquesta devia dir faia. I quan ja la teníem feta, llavors la penjaven al balcó. Però ja estava feta, però llavors s'havia de secar. Saps? I llavors la penjaven al balcó perquè se sequés. Llavors només era la gent del poble i veies els petitons del balcó i els més grans que ja començàvem a fer el que volíem, que corrien per terra, van obrir pels carrers, saps? Que ens feia molta gràcia, perquè és clar, això de poder córrer amb la falla encesa, verge. El toc de Nadal era especial. I llavors ens tocàvem ja a les 7 del vespre el toc de Nadal. Quan era així que, doncs, com que pujava el campanar amb el pare, i el pare des de dalt miràvem a veure quan baixaven els fallaires, perquè així és com ara baixen d'allà, també s'hi baixava, però sempre s'ha baixat del cantó de Sant Joan, sempre perquè diuen, i per l'altre cantó, no, jo no me'n recordo mai, i el meu pare tampoc se'n recordava, bueno, vull dir, sempre, deia que sempre s'havia baixat d'aquell cantó. Pujàvem al campanar i espiàvem a veure quan baixaven, i quan baixaven, llavors tocàvem el toc de Nadal, per dir que ja les falles ja eren aquí. M'encantava pujar al campanar, jo era la propietària del campanar, jo. I llavors la canalla em raspallaven perquè els hi volgués, saps? Però vull dir que a mi, el campanar era casa meva. I participava tothom a davant de casa seva, així com ara es fa tot un pilot. Llavors era, cadascú a casa seva es feia la fiafaia. Llavors els més atrevits, el jovent més atrevit, corríem al poble, però el jovent, eh? Devia tenir 30 anys, posem. I estava allà amb una cara de negada, saps? Estava negadíssima perquè jo no tenia fiafaia, i va venir el Jordi García Petit, que és l'enginyer del Parc Natural, i es va voler fer tanta pena que em va dir té, i em va donar la fiafaia. Jo estic allà amb una afició, saps? Ui, amb una cara alegre amb la fiafaia, que no era la meva. Perquè llavors ja no la feia perquè era gran, eh? Que això de cremar la fiafaia és una cosa que ho devem portar a dintre. Perquè és una festa que nosaltres no la fèiem amb la intenció de la humanitat, diguéssim, no. Però esclar, però si es pot saber, doncs mira, fa maco. La idea va ser bona de baixar del City. La idea aquesta va ser molt bona, eh? Perquè esclar, es veu molt bé, molt bé. I llavors la gent que ven de fora, doncs, veuen la gran serp de llum que baixa. El Miquel Serrano, que en diu que la idea, Miquel Pons, doncs que ell sabia fer els nusos que feia el meu pare, ho lligaven amb un nus, i llavors quan el foc arribava allà, s'obria, i no, en canvi ara, no sé què carai lliguen, amb cosa de plàstic, i ho han d'anar tallant. Abans no es tallava, jo, el meu pare no havia tallat mai, no havíem tallat mai res, un seny amb la fiafaia, i quan s'arribava al lloc del lligat, es disparava i es tornava a encendre.
quan passàvem pel carrer cridàvem fia falla, nostre senyor ha nascut al Valle. Palla, no la palla. Ja saps que aquí dalt fem lleïsmes molt. Nostre senyor ha nascut al Valle. Clar, la gent sortien i ens miraven. Quan van tornar a instaurar, diguéssim, tant eren homes com dones, perquè ara ja estem en aquella època que el que fan els homes fem les dones, vull dir que... Jo sempre he sigut de tothom, Em dic Joan Oña Fulcrà, sóc l'alcalde de Bagà i tinc 52 anys. Jo sóc fill de Bagà, però sóc del barri de Terradelles, que estem a gairebé 2 quilòmetres de Bagà, i els meus records d'infància era pujar el dia 24 a la nit, i anàvem a cremar falles. Jo no he fet mai falles, jo venia a veure-les, potser l'estar al barri de Terradelles i no ben bé a Bagà, vull dir, jo m'he fet més faller amb una edat que no de petit. I era el dia abans de Nadal, es feia una mica de sopar especial quan s'havia acabat la fia falla, i el dia fort era Nadal, que era el dia que et retrobes amb la família i fas una bona festa. Els fallers és com una mica com la Patum, sols ocupar també la teva posició de plaça i esperes que baixin del siti, que porten el foc de les falles, l'encenen i quan la tens a mig cremar, llavors passes de la plaça Catalunya a la plaça Porxada, que ja és on acabem de cremar les falles i prendre la coca amb allioli. És una festa probablement més important del que sembla i amb el temps i el tema de ser declarada Patrimoni Immaterial de l'UNESCO potser ho ha posat una mica en valor. És la comunió de les festes ancestrals, renovada, posada als temps actuals, i la gent ho viu com una festa abans de fer el sopar del dia 24 de la nit de Nadal. I cap gaire més gent a la plaça? No, vull dir, gent presencial, per aquest aspecte, diríem, estem complerts, agraïts sempre que ens vingui gent a veure la festa, i de fet notem, i probablement són gent que van de pas a Andorra o a la Cerdanya, que paren a la Fia Falla es fa a les 7, són gent que venen a observar, miren com es fa com es cremen les falles, i llavors continuen el seu trajecte, i aquest flux de gent sí que l'hem notat que va creixent. On estem en aquests moments és el dir, de fet ja va fer una evolució, o sigui, la festa que de la manera que està estructurada actualment ja és una evolució del que havia sigut la Fia Falla, o sigui, per una banda hi ha la baixada del City, hi ha la portada de foc, els campaners quan s'entra la plaça porten el foc, s'encén, la coca amb allioli. La Fia Falla havia passat la festa a èpoques de més i de menys esplendor. Ja s'havia començat a recuperar molt l'esperit festiu de la festa abans de la proclamació de la UNESCO, però arrel d'això, és el que tu dius, som més coneguts que mai, i era una cosa que probablement fa 20 anys ningú hauria pogut imaginar-se, el boom que ha tingut, i a més el anar germanats amb les falles dels solsticis d'estiu, dels Pallars, de França, de l'Aragó, d'Andorra, doncs també ens ha ajudat a visualitzar una mica més tot l'esperit dels fallers. Si m'ho haguessis demanat fa uns anys, t'hauria dit que potser no. Potser no perquè és un poblet petit, el dia 24 és un dia complicat de que la gent es bellugui els vespres, però penso que ara la majoria de la gent coneix la festa de la Fia Falla. De la festa en queda amb diverses coses, i no totes... Una... agraït i orgullós de que sigui una festa ancestral que s'ha pogut mantenir i perdurar en el temps, que és un tema important. I llavors la manera que s'ha sabut adaptar als temps moderns, perquè per exemple les músiques de la falla no són unes músiques molt belles, han sigut unes músiques composades, però si escoltes músiques de folclores tradicionals com les de la Patum, els jaleus de Menorca, trobes que totes tenen un ritme, una cadència molt similar, vull dir, és una música molt ben trobada, i el colofó final de la coca amb allioli de codony crec que és per rematar la festa d'una manera extraordinària.
És difícil de dir. És evident que tot evoluciona sempre, eh? I el que ara ens sembla que seria impossible, doncs amb el temps, amb petits canvis, es van fent. Jo no hi veig grans canvis a la festa, primer perquè està continguda en uns espais que són molt limitats i donen poc marge a l'experimentació, però certament és possible que pugui evolucionar cap a altres bandes, però no hi veig masses canvis, o si més no, canvis que siguin d'importància. La FIAFALLA té aquesta capacitat d'atracció també de poder captivar gent que vinguin a mirar aquesta festa. Jo us cantaré el que cantàvem i el que encara es canta a la plaça, que és FIAFALLA, Jesús és nascut a la palla. Es va repetint mentre els joves, principalment els joves, salten les fogueres de les falles, i aquí trobem el mercat iaisme de les parles de la nostra comarca. Soc Imma Casals Casanova i soc fallaire de Sant Julià de Cerdanyola de fa molt de temps. De la meva infantesa el record que en tinc és que anàvem a la plaça, que ens acompanyava el meu pare, els meus germans, però la FIAFALLA la feia, en principi la feia el meu avi. I jo, que recordi, sempre he anat a fer la FIAFALLA. Una vegada no vam anar a la plaça, però crec que és que hi havia molta neu i llavors la vam fer davant de casa. Jo visc aquí, aquest costat de la Guingueta, del poble, i aleshores vam fer la FIAFALLA amb un tros a davant de casa, amb un tros a l'era. La FIAFALLA l'anàvem a collir perquè n'hi havia força i l'anàvem a collir més ja al desembre, vull dir, ja no com ara, que es va collir molt més d'hora, perquè després a vegades no en trobes, però anàvem per aquí les deveses i per aquí en trobàvem. I llavors la collíem més al desembre i ja no calia tampoc posar-la massa, més que tot a cobert perquè no es mullés. Jo no n'he fet mai. Jo he vist com es fan. Suposo que si m'hi posés, potser en sabria, però possiblement no la lligaria lo fort que s'ha de lligar perquè la falla pugui durar més estona. Si no la lligues més fort, quan crema i quan crepiteja i quan crema una llaçada, una lligada, el cremar-se s'estalla. Llavors suposo que potser s'ensorraria tota. Hi ha àvies grans, bueno, que ara ja no, dissortadament ja no hi són, que quan es va voler fer el llibre del poble i quan es va estudiar una mica per fer les publicacions de llibres per documentar-nos, hi va haver-hi àvies que ens van dir que elles havien anat a la plaça i que en havien fet. Hi havia una senyora, la senyora Maria de Calateta, que ella va dir que ella l'havia fet a davant de casa, al Torrent, que és una casa que hi ha entrant aquí al poble. I llavors una senyora que és d'una casa de, com si diguéssim així, més allunyada, de la Cortada, que ens va dir que ella, quan era jove, anava a la plaça a fer-la. Però i altres dones de la mateixa edat, o de més endavant, o més d'allò, que no recorden d'haver-la fet mai, i a més sembla com si fos una cosa només de nois. Dels anys, què et diria jo, podríem dir, potser dels anys 30 fins als anys 60, primers dels 60, aquesta franja, jo penso que aquesta franja d'edat de dones no feien la FIAFALLA. Una vegada es va fer una publicació al Cul de Sac, entrevistava una senyora de Bagà que deia que feien la FIAFALLA i tal, i aquí van quedar parats per el Joan Espel Sans de Calborda, va fer un escrit de resposta dient que aquí també se feia. El dia 24, quan es fa, és un dia molt de casa. Aleshores, potser no, que no era una cosa que es donés a conèixer. Pot ser que no se sabés, però potser tampoc no s'ho havia preguntat mai ningú si es feia en algun altre lloc. Es feia aquí i potser era una cosa d'aquí que ja estava bé, no? La gent que crema la FIAFALLA penso que és de gent del poble i de gent que puja a l'estiu de segona residència o d'amics. Hi ha molta més participació. També hi ha més participació de jovent. Tindria molta més gent si poguessin fer-ne, però aquí no, la gent, les FIAFALLAs les fa la gent del poble i les fan amb gent que en demanen. No hi ha lloc que diguin venen FIAFALLAs perquè puguis cremar la falla o la FIAFALLA. El que la fa especial és el coneixement de que és una festa molt antiga.
clar, abans podries dir que era una festa potser de, dels dies de Nadal, de l'adveniment del, del nen Jesús, de, bueno, més com més, més cristianitzada de lo que jo em puc viure, eh? Ara, clar, és una festa que tu saps per lo que s'ha estudiat, doncs, que és una festa que ja ve de molt antiga, de molt, i s'ha fet reviure i la gent se l'ha fet seva. Possiblement arribi la data d'haver-ho de limitar una mica, si això va creixent, que potser tampoc, potser hi hem crescut molt, eh? Potser sí que s'haurà de limitar el tema de baixada. Però aquí la baixada és curteta, llavors, com a vegades troben que la baixada els hi és complicat perquè és més lluny, bueno, aquí potser la baixada s'haurà de fer limitar, no t'ho sabria dir si limitar, potser sí que arribarà un dia que s'haurà de limitar. El que és maco és que baixin les torxes una darrere l'altra perquè fan un camí de llum, saps? A mi, si hi ha molta gent entremig que no porta tort, no porta la fiafaia, doncs queda com un trosset sense llum. La vella és festa de jovent, del que tinc jo record. Quan es fa la fiafaia, els trossos de fiafaia, que quan ja la deixes, que ja quasi bé s'ha cremat, es posa a la plaça, i s'hi fa un foc. Un foc, el jovent va buscar llenya dies abans per poder fer un foc que cremi tota la nit a la plaça. Llavors, amb la fiafaia s'encén aquest foc, que ha de donar el tret de sortida a l'endreça o a la trobada de la fiafaia. Quan sortíem de missa cantàvem cançons de Nadal i després es quedava el jovent a la plaça, que ja hi havia prou caliu com per poder coure doncs, el tastet, els botifarres, la carn, el que fos, i llavors fer xerinola i esperar això. No tothom, però hi havia gent que sí que esperava que es fes clar. Van pel poble a buscar les coses, podríem dir, a buscar les coses que estan mal endreçades. Clar, ara ja no en queden gaires, però sí que es pot anar a buscar, doncs, jo què sé. Roba estesa? Sí, si n'hi ha d'estesa, es pot estendre a la plaça, es manté. S'agafa la roba, es pot portar a la plaça, s'estén. Si hi ha, no sé, coses que estigués, a vegades algun carro, a vegades més del compte, coses més del compte també s'hi han portat a la plaça. De la meva joventut, dels meus, que eren molt més pocs, per dir-ho d'alguna manera, ha sobreviscut, jo penso que ara sobreviurà de sobres. El jovent d'avui en dia la tenen com una cosa important, saps? Jo crec que en són conscients. A l'escola en parlen, l'estudien, fan treballs, recuperen el sentit de tradició i de sentir-se una tradició seva, de casa. Llavors penso que no em fa patir gens. Fiafaia, fiafaia, que Nostre Senyor ha nascut a la paia. Fiafaia, fiafaia. Fiafaia, fiafaia, que Nostre Senyor ha nascut a la paia. Fiafaia, fiafaia, que Nostre Senyor ha nascut a la paia. Ballem al voltant del foc, foc que ens il·lumina, en la nit més llarga de l'any, en la nit més divina. Foc crema foc, foc crema foc, crema la fiafaia. Foc crema foc, foc crema foc, Jesús ha nascut a la paia. Hola, sóc Agustí Elias Conill, sóc alcalde de Sant Julià de Cerdanyola i tinc 57 anys. El primer record que em ve és que vaig plorar molt a casa meva perquè era un any que feia molt mal temps, el primer record, i la meva mare no m'hi va deixar anar a cremar a la plaça i la vaig cremar allà davant a l'hort al costat de la gallina. Nosaltres ja de ben petits anàvem, no la fèiem gairebé bé, bueno, almenys que jo recordi, ja teníem capacitat per anar-nos a la buscar. Però llavors sí que la feia el meu pare. I com que en aquella època, malauradament encara les nenes no la feien, doncs jo tenia una germana que es portava amb 2 anys, però no l'havia vist. Els meus germans portem molts anys i ja no, diguéssim, no hi havíem pas coincidit, quasi bé. I per tant, doncs, sortia sol de casa amb la fiafaia cap a la plaça.
Sí, la nit de Nadal, evidentment començava una festa molt important i s'hi anava amb molta il·lusió, però quan era petit i la filla feia que tots teníem ganes de fer tan gran com podíem, al cap d'una estona ja feia un mal al braç que no podia aguantar de fer mort la filla feia i llavors ja tenien ganes de que s'acabés. La filla feia ara per mi és molt intensa perquè ja comença, des de fa uns anys ja comença a principis de desembre per la fira feia. I anar a buscar la falla, preparar coses, perquè també fem amb l'exalcalde anterior, Joan Soler, fem la llòlia de codony que repartim a la plaça, i clar, preparem moltes coses i fa que sigui intensa. També doncs, a la sortida, a l'encesa de les falles, doncs, faig la crida i bueno, tot això fa que hi estic molt implicat. És un caire de festa molt més de poble i fins i tot més enllà, perquè des de fa uns 20 anys, diguéssim, ja diguéssim, la festa s'ha fet semicomarcal o vull dir que ja ve molta gent de fora del poble, de diferents llocs. La pervivència, el que podem considerar dos o tres generacions properes, segur que sí. Més enllà no se sap mai perquè vull dir, hi ha festes que han tingut dificultats després d'haver sigut, no se sap. Jo penso que sí, però ara té una embranzida molt gran i no se li veu cap debilitat. Les percepcions que tenim d'assistència a la festa, ja en el moment que es va recuperar la baixada de falles, ja en tot el que vam fer conjuntament a Bagà, ja va fer llavors un creixement molt important de gent, interès, de mitjans de comunicació i d'això. Potser els mitjans més importants del país potser sí que se'n van preocupar més en el moment que va ser incorporant-se dintre de la candidatura de les festes de foc del solstici i la filla falla va provocar que hi hagués més interès. La festa està esplèndida. Nosaltres el que hem de saber fer és aprofitar-la per benefici del poble, però que el que no provoqui això és que la festa, diguéssim, es vegi deteriorada, perdi les essències que té de reminiscències prehistòriques, diguéssim, i que això sigui, no es converteixi en una cosa comercial. Però sí que hem d'aprofitar, sent un poble petit, com un element més d'atracció del poble, això és evident. Bueno, depèn de l'època de la meva vida. Quan era molt petit, la plaça. Quan, a l'època adolescent, la festa que nosaltres fem a diferència de Bagà, a la nit després de la missa del Gall, perquè s'assembla a la verbena de Sant Joan. I, per tant, és un acte d'esbarjo, i també serveix pel jovent per fer contactes de vegades, fins i tot amorosos. I ara, de gran, el que em provoca més sensacions són l'encesa de la falla i el començar a baixar les falles des del lloc que els cremem. Jo ja només puc imaginar-me-la molt similar al que és ara. El que és ben bé estrictament la festa del dia 24, jo no penso que canviï molt, però tant de bo m'equivoqui si és per millorar. El primer concepte per la crida és filla falla, que Nostre Senyor ha nascut a la paia. Filla falla, porteu aquest foc fins a la plaça. Filla falla, que Nostre Senyor ha nascut a la paia. Filla falla, que ens il·lumini fins l'alba. Filla falla, que Nostre Senyor ha nascut a la paia. Filla falla, que Nostre Senyor ha nascut a la paia. I vull... Perquè a vegades dic girem i a vegades dic... I has de dir ballem. I anava a dir girem al voltant del foc. Ballem al voltant del foc, foc que ens il·lumina.
En la nit més llarga de l'on, en la nit més divina. Foc, crema, foc, foc, crema, foc, crema la filla falla. Foc, crema, foc, foc, crema, foc, Jesús ha nascut a la palla. Em dic Xavier Pedrals, m'he dedicat a l'estudi de la filla falla, soc fallaire, a més, i soc de família veganesa, malgrat que ara no resideixo a Bagà. I des de fa molts anys havia seguit tota l'evolució de la filla falla. He publicat un parell de llibres sobre la filla falla i un munt d'articles a congressos i simposis, sempre reivindicant la tradició, i la veritat és que preocupat per l'evolució de la festa fins als anys 2000. El record que tinc és un record molt agradable i la veritat, hores d'ara una mica llunyà, però hi havia algunes coses que ens agradaven moltíssim, que era enfilar-nos a les muntanyes a recollir falla. A vegades ho aprofitàvem per anar com més lluny possible, que això era una de les coses. La segona era que corríem per tot el poble, i per tant això ens donava un divertiment. A més, quan eres molt petit esperaves que et deixessin córrer, perquè si no et vigilaven i t'havies de quedar davant de casa, no? Després va venir el concurs, el senyor Joan i la senyora Maria van organitzar un concurs perquè tenien la impressió de que a la filla falla, doncs, li faltava vitalitat. És una constant que a vegades s'ha anat produint. A Cerdanyola no han tingut aquesta impressió negativa. I, bueno, el cas és que després, quan vaig ser gran, el tema del concurs va limitar una mica la participació d'adolescents grans i de gent gran a la filla falla com a persones que cremaven. Participava tothom, perquè si més no l'avi les feia, no? però cremar cada cop més quedava limitat a l'edat escolar, que és el concurs, el que controlava el senyor Joan, que era mestre. Doncs a 14 anys, en aquell moment, quan jo era jove, a 14 anys era l'edat que la majoria dels nois deixaven l'escola, nois i noies, i anaven a treballar a la fàbrica o a treballar en un ofici, i per tant ja entraven en el món adult i abandonaven la filla falla. Precisament una de les evolucions que estava fent la filla falla en els darrers anys, abans del canvi de segle, era que els nens volien ser grans. I cada cop això arribava més aviat. I com que volien ser grans, deixar de cremar filla falla era un signe de ser més gran. I s'estava convertint molt ràpidament en una festa estètica i infantil. I això tenia altres prejudicis, perquè les festes sempre evolucionen, sempre s'adapten a la societat que les té. I el fet de que no hi hagués jovent, gran i persones adultes tallava les possibilitats d'evolució, perquè els nens petits no tenen aquesta iniciativa. La sensació de crisi hi era, però està a punt de desaparèixer i deixar-se de fer, malgrat que sovint algú ho diu, doncs no és veritat, deixar-se de fer no. Inclús quan el senyor Joan tenia aquesta sensació de crisi és perquè una festa és una festa i la gent s'ho ha de passar bé. I quan això es va convertint en una festa infantil, és una cosa estàtica, els nens no tenien la capacitat, no es movien, no corrien pel poble, perquè el concurs es feia només a la plaça, es va centralitzar tota la plaça. Llavors això va tenir coses positives, doncs era més espectacular perquè totes eren allà. Però de fet, podríem dir que la festa, una festa en si, la gent s'ho ha de passar bé. I aquesta qüestió estàtica, la gent ja, no, els nanos ja acumulaven un record no precisament de passar-s'ho bé. Llavors, no s'hauria perdut, segur que no, perquè per identitat veganesa, perquè s'estimen les seves pròpies, ens estimeu les seves pròpies coses, doncs la gent se les estima a tots els pobles, doncs no s'hauria perdut, segur, però la festa estava en crisi. I aquesta sensació de crisi era una cosa que anava sortint. Es anaven fent proves, es anaven fent el mateix concurs, va ser una prova, després es va intentar tornar-la a fer córrer pels carrers, mantenir el concurs a veure qui li dura més estona, qui la fa més llarga, qui la fa sense ànima, etc.
Aquesta sensació de crisi era compartida per altra gent, i l'any 2000-2001 es va convocar unes jornades sobre les festes del foc, la FIAFAI i les festes del foc. Va ser una idea que va venir de fora, però en tot cas molt endevinada, i em van encarregar que fes la proposta de reforma. Amb alguns articles dels anys 90 jo ja havia avançat algunes coses, llavors va haver-hi molta feina perquè vaig recopilar tot el que vaig poder d'història i vaig fer en total unes 200 entrevistes. No hi arribava ben bé, ara ja passa llargament perquè no he parat mai de fer-ne, no? I em deien que sabia... que això nosaltres ho teníem molt fàcil. El que havíem de fer és mirar-nos a les falles del Pirineu i d'alguna manera copiar-nos-ho, no? I no tenia cap idea d'això de copiar-ho. Però tenia unes quantes coses bàsiques i la meva proposta va anar per aquí. La Paller és significativa perquè és la que em va descobrir que la baixada de falles era viva a Bagà fins als anys 30, que ella recordava com de nena a dalt del campanar, doncs anaven baixant els fallaires. Això va ser fantàstic. Va ser descobrir la ruta des de la Torre de Falla fins a Bagà. I per tant nosaltres ja teníem una baixada pròpia. És a dir, no ens havíem d'inventar una baixada, és que la teníem, l'havíem de recuperar. Llavors la reforma no va ser un invent, va ser un retorn a l'autenticitat. I llavors això ens va permetre una cosa molt maca, que és que els baixadors eren adults, eren joves i adults. Llavors ja teníem una diferenciació. Només baixarien joves i adults, serien rebuts per tot el poble i el poble cremaria tothom, els grans, els no més grans, els mitjans i els petits. Ja teníem una distribució d'edats, ja incorporàvem el jovent i el jovent sempre dona vitalitat a una festa. Per exemple, aquí a Bagà, el jovent va ser els que va començar-se a tirar falles entre ells. Això és una innovació, és una innovació de finals del segle XX, però en canvi ara s'ha convertit en tradició. La innovació i l'adaptació als temps sempre la fa el jovent i els adults, mai els nens. Una cosa claríssima, que feia falta una música. Jo vaig analitzar les festes, però conec suficientment la Patum i les músiques de la Patum, excepte l'Àliga, són totes noves, no n'hi ha cap que arribi als 200 anys. Per tant, són totes que es van incorporar quan la gent vam deixar de cantar. La FIAFAI abans hi havia un cor de gent que diuen FIAFAI, que no és tu sonia, no és que tu la paia, i altres frases que no s'han conservat. En tot cas, quan la gent vam deixar de cantar, que abans cantàvem hasta els àpats de casa, i amb la incorporació de la ràdio i els mitjans mecànics es va deixar de cantar, feia falta la música per suplir-ho. I la música va ser un dels grans temes. L'Associació Medieval de Bagà va prendre la iniciativa d'encarregar-me aquest projecte de reforma. N'estic contentíssim d'haver-ho fet i de seguir a peu del canó. I després també d'indicar la persona de la música, que va ser la Neus Simón. Va ser un encert, perquè a la Neus Simón li agrada molt la música popular, va sincronitzar molt bé amb el que se li demanava, que els crits tradicionals encaixessin amb la música nova, que encaixés amb el toc d'oració, amb el crepitar de les falles que hi hagués un eco, i totes aquestes suggeriments els va incorporar molt bé. I n'estem contentíssims, vull dir, la revitalització a partir del 2000, hi va haver algunes propostes de totes que no es van poder complir, vull dir, la música i la baixada són les més espectaculars que sí, altres no. Jo penso que cada generació aporta a les festes que viu alguna cosa per adaptar-les al temps, perquè les festes que no s'adapten simplement desapareixen. Ara vivim en una època, des de fa 20-30 anys, des de que vam arribar a aquesta major llibertat, doncs que les festes populars s'han revitalitzat, n'hi ha hagut de noves, etc. I la FIAFAI ha estat en aquesta embranzida. A partir de la mateixa reforma, vaig prendre la política, sempre secundat per l'associació de la FIAFAI, d'estar a tot arreu. Això volia dir que congressos, simposis, trobades culturals, tot el que hi hagués, sempre feia un escrit basat en investigació, sempre nou, perquè no podia ser el mateix, perquè si no hagueren dit aquest senyor només fa que repetir, perquè la FIAFAI fos present i fos tinguda en compte. Cada generació, baganesa i cervanyolenca, han afegit alguna cosa a la festa.
nosaltres, a la nostra generació, podem estar molt contents, perquè generacions anteriors doncs, van fer el concurs, van fer altres provatures, van fer una reforma, una rebuda dels barons de Falla, es va fer sempre coses. A Cerdanyola van ser molt més conservadors, però la van mantenir amb molta solidesa. La nostra generació ha fet la reforma, perquè la reforma ha sigut popular, ha fet la música, ha fet els reconeixements de la Festa Patrimonial d'Interès Nacional i de l'UNESCO. És una generació que pot estar molt satisfeta d'on s'ha portat la Fira Falla. Hi ha un test que per mi és fonamental de si una festa funciona o no. I és un test de difícil avaluació científica, però que per mi funciona molt. Són les cares de felicitat de la gent quan estan fent la festa. Quan veus que algú està fent allò i hi ha unes cares de felicitat al darrere, això funciona. Si allò veiessis que la gent ho està fent de tràmit, etc etc, com es fa una cosa de protocol, alguna cosa falla. Les festes són per mantenir una tradició, per identitat pròpia, com a cerdanyolencs, com a vaganesos, ens ho sentim nostre, etc etc. Segur, però el cor és passar-s'ho bé. Ser hereus d'una tradició, mantenir-la, tot això, i passar-s'ho bé. Si la festa es converteix en motiu d'altres coses, doncs llavors la cosa ja no funciona. És veritat que no ens ho pensàvem de cap manera arribar tan lluny. Hi ha algunes coses que nosaltres no hem aprofitat prou i que els pobles del Pirineu ho fan compatible amb el turisme i amb altres qüestions. El dia de Nadal no és un dia gaire turístic i a vegades doncs, no hi ha restaurants, a Cerdanyola tampoc, no hi ha botigues obertes, o sigui, és un dia que turísticament no, però en canvi cada cop tenim més gent. El problema que compartim amb totes les festes en creixement, un cas molt, molt de molta més dimensió, seria la Patum, és la massificació, la gran afluència de públic, tant dels que participen com dels que són espectadors. I aquest és un dels reptes, una de les coses que es tractarà en moltes de les reunions que es fan entre fallaires i sobretot amb aquest simposi que tenim que tractarà d'aquests temes. La massificació és una de les qüestions de futur. El repte més gran és mantenir l'autenticitat, que la massificació no ens les desvirtui ni se'ns la mengi, i que donar pas a noves etapes per als temps que vindran. Que la festa és una festa que és de tothom i que tothom se la sent seva. Falla! Fia Falla! Que Nostre Senyor ha nascut a la Palla. Que consti que es diuen més coses, Sobreimpressionat amb lletres negres, amb el suport de i el logotip d'Interreg. Apareix Sobreimpressionat amb lletres negres, cofinançat per i els logotips de la Unió Europea i el Fondo Europeo de Desarrollo Regional. Apareixen els logotips de la Universitat de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura, Govern d'Andorra, Universitat de Perpinyà, Universitat de Lleida i Diputació de Barcelona, del Consell General d'Aran, el CIRDOC, l'Ajuntament de Bagà i el Consell Comarcal del Berguedà. Molt bé. Moltíssimes gràcies a totes les persones que han col·laborat en aquestes entrevistes. Hi ha algunes persones que hi han participat, que estan a la sala. Moltes gràcies. Ara l'organització us convida a participar en un acte cultural que té lloc a la plaça Porxada d'aquí a breus minuts, a les 8, per veure una demostració del ballet Cerdà i de la dansa de la Fia Falla. Amb aquesta activitat clourem la jornada d'avui i us emplacem a continuar seguint el simposi a partir de demà a 2:15 del matí. Moltes gràcies. Bona nit.